Molt bona tarda, el saludem des del complex esportiu de l'Hospitalet Nord, on d'aquí uns minuts tindrà lloc el partit, el derbi català de la tercera jornada de la Lliga Espanyola de Futbol Americà, un partit que enfrontarà els pioners de l'Hospitalet i els Badalona Dracs, dos històrics d'aquesta competició, els dos equips catalans que són a la Conferència Nord d'aquesta Lliga Espanyola i que s'enfronten després d'uns anys de no fer-ho per l'absència dels pioners de l'Hospitalet. Tenim amb nosaltres un personatge que ja hem tingut alguna altra vegada quan hem fet futbol americà, exjugador de tots dos equips, àrbitre de futbol americà, Cristian Lletjós, bon dia. Hola, què tal? Bon dia, Jordi. Jugador de Drac, jugadors de pioners, coneixedor de tots dos equips, què ens espera avui? Home, doncs ens espera un derbi, un clàssic del futbol americà apassionant, perquè després d'un any d'absència l'any passat, perquè Pioners estava a la Lliga Catalana, portàvem una mica de... teníem gana, no?, de tenir una altra vegada un Dracs Pioners. Hem tingut ja... aquest serà el tercer d'aquest any, perquè s'han enfrontat amb la Copa d'Espanya i a la Copa Catalana, els dos amb victòria dels Dracs. Però amb Lliga Nacional estem tot just acabant de començar la competició, és la tercera jornada. Dracs ha jugat un partit només, a la segona jornada va descansar, el va guanyar molt apuradament contra els Osos per 10-7, i els Pioners han guanyat un partit i han perdut un altre. Van guanyar el camp de Gijón Mariners per 22-29 i van perdre de manera bastant clara contra Osos en la segona jornada pel resultat de 28-49, uns Osos que s'han mostrat molt, molt forts en aquest inici de temporada. Doncs veurem, perquè tots dos equips, ja diem, és el començament de Lliga, però clar, dèiem que són dos històrics, els Badalona Dracs, que tenen 10 anells de campions de Lliga Espanyola, a part de, clar, 3 cops subcampions d'Europa, 6 subcampionats de Lliga, 6 copes d'Espanya, però clar, si en té 10 de títols de Lliga l'equip de Badalona, l'equip de l'Hospitalet en té 6. Entre tots dos sumen 16 títols dels 25 que s'han disputat fins ara, és a dir, domini pràcticament absolut. El que passa és que és un domini per anys, no? Quan s'acaba una generació... Sí, és veritat, és veritat. De fet, entre una curiosa, de les 25 Spanish Bowls o finals del campionat de la Lliga Nacional, Dracs i Pioners han estat presents en 21 de les 25, o Dracs o Pioners, i en concret des de les últimes 18 temporades, o Dracs o Pioners han estat en la final. Sí, és cert que només han coincidit en 5 ocasions, és curiós, però és més pel que tu has dit, no? Perquè són molts cicles d'equip. Quan Dracs està fort, enganxa amb la temporada que Pioners potser s'està reafirmant una altra vegada o canviant de cicle, i a la inversa també, quan Pioners s'ha dominat perquè ha tingut les seves dècades o els seus quinquenis de domini, ha coincidit amb que Dracs estava més baix també. Són dos equips que treballen moltíssim també l'esport base, el futbol americà base. Sí, és clau això. També moltes vegades aquest canvi de generació ve vingut per l'esport base, no? Per les categories inferiors, perquè et pugen molts júniors de cop, aquell any doncs, tens més planter, o has tingut una mala generació de júniors, aleshores sí que tens un parell o tres anys que potser no pots aprofitar cap jugador del planter, i aleshores també limites que la diferència sigui els jugadors estrangers, potser. L'últim partit que vam veure, que era la final de Copa, no hi havia jugadors estrangers, ara sí, amb reforços. Sí, així és. Reforços per part de tots els equips. I bons reforços, perquè, per exemple, a Pioners tenim el quarterback Joe Bradley, que és un jugador amb doble passaport, amb americà i irlandès, perquè s'ha de comentar que a la Lliga Nacional només pots tenir dos americans, dos imports, el que s'anomena imports. Els imports són o americans, o mexicans, o canadencs, o japonesos. D'aquestes 4 nacionalitats es consideren que són els importants. Que són on el futbol americà està en un altre nivell molt diferent. Exacte. Aleshores, tot el que és de la resta de països no compta com a estranger. O sigui, és estranger, però pot estar els que vulguis a dins del camp. Aleshores, només poden estar 2 d'aquests imports en el camp a la vegada. O en atac o en defensa només poden haver-hi 2. Aleshores, normalment el quarterback és una peça clau en aquest esport i sí que acostuma a ser estranger. I el que comentàvem, Joe Bradley per part de Pioners i Anthony Garner per part de Badalona Dracs, que acaba d'arribar, que no va estar present en la primera jornada i que s'estrena avui a les files de Badalona Dracs. Un jugador amb molta experiència, que es va formar a la Baldwin Wallace University d'Estats Units, però que també té experiència a França, Itàlia, Àustria, Alemanya, o sigui, a les potents lligues d'Europa. I Bradley també. De braç,
de passades, un home que li agrada córrer, en sabem que més o no. De Garner, sí, Garner és un jugador que també té un braç molt potent, però que també té un estil de joc amb una jugada trencada, com s'acostuma a dir, no dins del pocket, no és un quarterback que necessiti estar quiet, sinó que es pot moure bastant i decidir després la passada. No? Molt incòmode per la defensa, perquè no és fàcil d'aplacar. Doncs veurem, ens analitzem aquest partit. En principi, els Dracs sembla que haurien de tenir un cert avantatge. Sembla que estan millor aquesta temporada, pel que hem vist a les dues primeres jornades, o en la primera de Dracs. Bueno, la primera, tot s'ha de dir que en la primera no tenien el quarterback, no tenien a Garner, i va estar el quarterback nacional, Sergi Gonzalo, que és el que vam veure a la final de Copa. Va ser un partit, el resultat de 10-7 al final és molt ajustat, però sí que van tenir un partit certament còmode fins a l'últim minut, mira, perquè anaven amb un 10-0 a favor. Aquí tenim el president del Badalona Dracs. Tenim el president de Badalona Dracs i el president de Pioners, sí, que és el que està de front. El de Pioners és el de l'armilla negra i el de Dracs és aquest de la gorra que portava penjats tots els anells de campió. Un personatge, en José Luis Soler. És història dels Badalona Dracs, José Luis Soler. Surten els àrbitres al terreny de joc encapçalats per Rafa Mires, l'àrbitre principal, que és el que porta la gorra blanca, és el que ens anirà anunciant si hi ha penalitzacions. El sentirem com ens ho explica. La resta es van col·locant en diferents posicions del camp per tenir-ho tot controlat, els àrbitres, no? Doncs sí, reparteixen el set. Ja l'àrbitre principal s'acostuma a posar darrere del quarterback, és l'únic que està per darrere de la jugada, i els altres estan una a cada banda, hi ha una a cada banda, a l'alçada d'on es posa la pilota, i després hi ha un que està darrere de la defensa, ficat de la defensa, que és el que té més perill. És el que pot rebre. I després hi ha un darrere de tot, que és el que controla les passades llargues, no? Doncs veiem que surten els jugadors ja a la gespa del complex esportiu de l'Hospitalet Nord. Els Badalona Dracs amb aquesta samarreta platejada, entre platejada amb alguna franja negra, el seu uniforme, diríem, habitual, no? Sí. Acostuma a portar aquest fora de casa i a casa va més de negre amb tons platejats, no? És a la inversa. Ara ens trobem que sortirà pioners amb la samarreta negra quan històricament eren vermells els pioners també. Sí, ja també tenen la indumentària al revés, en vermell amb els números negres. Doncs els pioners de l'Hospitalet que surten al terreny de joc, els pioners, ja ho sabran els seguidors del futbol americà, a cada banda es col·loca un equip, és a dir, els homes que no estan en el terreny de joc durant les jugades es col·loquen un equip a cada banda. Tindrem els pioners a la banda oposada de la tribuna i els Badalona Dracs aquí. Això també té una raó. Els altaveus són a aquest costat. Els altaveus són a aquest costat i els jugadors poden sentir menys les instruccions. Sí, però jo crec que depèn, eh? Crec que és més per manies, perquè fa dues setmanes, a la jornada anterior, es va jugar aquí també el Pioners Osos, i Pioners estava en aquesta banda i Osos era el que estava. Perquè no hi havia aquests altaveus tan potents com avui. Potser no hi havia música tan forta, sí. Doncs són els dos equips ja sobre el terreny de joc del complex esportiu de l'Hospitalet Nord, aquesta tercera jornada de la Sèrie A de la Lliga Espanyola de Futbol Americà, Conferència Nord, on també hi ha el Saragossa i Hurricanes, els Osos Ribes i els Gijón Mariners a la Conferència Sud. Que, per cert, ahir es va jugar aquest partit entre Osos i Hurricanes, sí, i va quedar 34-0 favorable a Osos. Una qual cosa, Osos està actualment amb dues victòries i una derrota, i darrere ja ve Hurricanes amb una victòria i una derrota, al igual que Pioners, i Dracs amb una victòria a l'espera del que passi avui. Estem veient els capitans de l'equip de Pioners, també, que sortiran ara a efectuar el sorteig. Ara s'efectuarà el sorteig inicial, on qui guanya el sorteig escollirà si fa el xut o si rep el xut de l'altre equip. Estava comentant que l'altra conferència, la Conferència Sud, hi ha els Mallorca Voltors, els Black Demons de les Rozas, els Murcia Cobras, els Fuengirola Potros i els Coslada Camioneros. La final, el cap de setmana del 30 o el 31 de maig. Queden encara 7 jornades per endavant. Cada equip disposa de dues jornades de descans. És un esport amb molt desgast físic. Bienvenidos, capitanes. I aquí sentim l'àrbitre. La número 3 de la Liga Nacional de Fútbol Americano. Vamos a proceder al sorteo. El equipo visitante hoy, Badalona Dracs, tiene la primera opción para escoger, Caro Cruz. Siempre Cruz.
Siempre cruz, la moneda del sorteo es esta. Esta es la cruz, capitanes. Esta es la cara, ¿de acuerdo? Ha dicho cruz. Ha salido cara. Equipo Badalonas, Drax. Equipo Pioners de Hospitalet. Gana el sorteo, declina y escogerá la segunda parte. Perfecto. ¿Qué campo quiere usted defender? Bueno, doncs ja hem vist el sorteig ara. I vostès aquí detrás, por favor. Amb els capitans principals, que són el número 17, Eduardo Guzmán, jugador mexicà de Pioners, i Ferran Llinàs, també un altre històric dels Badalona Dracs. Equip Pioners. Ha guanyat el sorteig Pioners, però decideix declinar. Perdón, disculpen. S'ha equivocat aquí. Equip Badalona Dracs, recibe. Señores, ha guanyat el sorteig, però ha declinat, amb la qual cosa escolleix recollir i començar tenir la primera possessió del partit. Farà el kick-off inicial, doncs, l'equip dels Pioners. L'equip dels Dracs rebrà el xut inicial i començarà, si no passa res, el seu primer atac del partit. Veiem que hi ha molts jugadors, però s'ha de recordar que és un esport de 11 contra 11. Sí, que si és cert que es pot fer defensa, tots els canvis que vulguin, a cada jugada pots canviar els 11, si vols, però només hi ha 11 dins del camp. El que et comentava abans, no?, que és un esport amb molt desgast físic, i aquestes dues jornades de descans, tot i que són 10 jornades de Lliga només, 8 per cada equip, després hi ha quarts de final, semifinal, d'una setmana amb una altra és molt difícil recuperar. No, a més, potser ara a principi de temporada no, però quan ja portem 2-3 mesos de temporada, a més Drac juga a competició europea també, s'ajunten ja molta càrrega de partits i és un esport molt físic. De fet, quan veiem les competicions grans que es disputen, sigui la NFL o sigui la Lliga Alemanya, són 3 mesos de temporada, 3-4 mesos de temporada, no s'allarga un any com estem acostumats amb el futbol. O 9 mesos, com és el futbol normal, o o el bàsquet, sí, sí. Doncs a punt per iniciar-se aquest partit, el kick-off que farà Luis Cereceda. A punt, doncs, pel retorn. No hi haurà retorn. No hi haurà retorn. Ha deixat sortir la pilota pel darrere Jacob López. Per tant, primera possessió pels Badalona Dracs. Recordem-ho, és fàcil. S'ha de portar la pilota d'un lloc, d'una banda del camp a l'altra. Ara el que ha de fer l'equip de Badalona és agafar la pilota on començarà aquest atac i portar-la fins a l'altre extrem. Dues maneres, corrent o passant-la. I després, sobretot, molt bàsic, és que s'han d'aconseguir com a mínim 10 iardes, que més o menys són 10 metres de distància, amb 4 oportunitats, com a mínim. Ara, per exemple, tenim un primer i 10 iardes per avançar. Primer amb 10 iardes, a la iarda 25 pels Badalona Dracs. Tenim la típica formació de Dracs, amb dos receptors a cada costat, amb Anthony Gardner, amb la seva primera jugada aquí al nostre país. Arrenca, corre Gardner. La cursa sortirà fora de límits. Sí, acabat sortint. I veiem que ha aconseguit el primer down tot just. Veurem si indica en primer down, perquè és molt just. Són 10 iardes el que ha guanyat. Jo crec que segur que ha quedat a un parell de pams. Depèn d'on posin la pilota. És fàcil, perquè amb aquesta jugada tenia que arribar fins a la iarda 35. Sí, sí. I veiem que s'ha quedat a poc, a molt poc. Sí, serà segon. Ara és segon. Aquí, al fons del camp veiem els dos pals que indiquen la distància de 10 iardes i el número que posa ara un 2 és segona oportunitat i arribar fins a aquest altre pal. Que amb aquesta passada cap a Marquise Surrell aconsegueixen aquest guany de 10 iardes més i ara les cadenes es mouran fins al punt d'on està la pilota i des d'allà una altra vegada 4 oportunitats. 4 oportunitats per avançar 10 iardes i arribar fins al final del terreny de joc. Serà primer i 10, doncs, pels Badalona Dracs a la iarda 43, encara del seu propi terreny de joc. Hem vist aquesta primera recepció de Marquise Surrell, que és un altre dels jugadors estrangers americà dels Badalona Dracs, un receptor. A punt de rebre la pilota al quarterback dels Dracs, la passada llarga, relliscat. Sí, sí, ha relliscat Jordi Rua, no? Sí, així és. Jordi Rua, que és un jugador jove, que pot jugar tant de receptor com de corredor. I el que dèiem també, en aquest esport només es pot fer una passada endavant. Es poden fer totes les que vulguis cap enrere, però no s'acostumen a veure tampoc passades cap enrere. No, perquè és molt difícil tenir la posició de la pilota i si la perds, la recuperen a l'altre equip, és pilota per ells. Serà segon i 10 iardes per avançar. Amb Gardner, novament a punt per rebre la pilota. Veiem molta pressió per part de la defensa, amb 5 jugadors entrant. Gardner que torna a buscar el forat, arrenca, corre Gardner. Hi ha hagut un molt bon bloqueig per part de la línia ofensiva de Dracs, el jugador alemany Matthias Stockham, i ha aprofitat això per
veure el forat entre la defensa que hi havia i aconseguir aquest guany d'unes 5 yardes de Gardner. Què és el millor de cada equip? Podem dir que la línia ofensiva de Drax i la defensiva de Pioners o no? No, perquè la línia defensiva de Drax també és molt agressiva. Veurem avui molta agressivitat amb les línies i potser sí que aquí veiem, hi haurà el que sí podem avançar, que quasi tot assegurat, és que serà un partit molt més de joc aeri, de passades, que no pas de curses, perquè tots dos equips juguen amb 5 receptors, 4-5 receptors. Amb la qual cosa s'anirà aturant el rellotge cada vegada que hi hagi una passada incompleta. Hi veiem la recepció perfecta de Marquis Sorrell, ja va sortint del terreny de joc, amb la qual cosa... Si el camp no està en les millors condicions, també rellisca una mica. Sí. Això ho estem comprovant amb aquestes primeres jugades. Però han aconseguit un altre primer down, està movent les cadenes a poc, van avançant yardes, sense tampoc masses complicacions. No han arribat fins i tot a un tercer down, encara no han disputat. Ara sí que busca una passada llarga i troba ja sí, obert, a Jagoba López, aconseguint... Jagoba López, sí, un bon guany de yardes. Més de 20 yardes amb aquesta jugada. S'ha plantat a la 18. Doncs ja estem a el que s'anomena la red zone, no? La zona calenta, a les últimes 20 yardes. Les últimes 20 yardes. La jugada estava trencada, ha esperat molt bé Jagoba López, sortint dels límits del terreny de joc. Evitant el contacte, també innecessari, no? Doncs s'acosten els Dracs a la zona de notació dels Pioners. Veiem que Dracs també juga amb una ofensiva sense huddle, sense reunió prèvia, que és la típica reunió que estem acostumats a veure. Òscar Calatayud, l'entrenador, utilitza aquest sistema. Es situen ja amb jugada ofensiva i un cop allà llegeix a la defensa i amb una senyal diu la jugada. No la transmeten al grupet que es junten a vegades. Tiempo muerto, primer tiempo muerto de la primera carta, equipo Padona Dracs. Doncs els Dracs que davant el primer temps mort. De la primera part en tenen 3 a la primera, 3 a la segona. I aquí, possiblement perquè se'ls ha llançat el temps a sobre, per posar la pilota en joc. O algú no ha vist bé en la defensa, que ara ja estem en una zona molt important, no es poden cometre errades. Una pèrdua de pilota, un fumble, no?, que es diu, recuperar per la defensa significa que recuperen la possessió. No és com una passada incompleta, que se't cau i no passa res. I tornes a tenir una altra. Si tu tens la pilota en la teva possessió i se't cau, és pilota que pot recuperar qui sigui. Aleshores, han de tenir les jugades ben clares, les idees ben estipulades amb l'entrenador i amb el quarterback, també. És un quarterback, el sé també el primer partit, encara li falta molt. Quants entrenaments ha pogut fer? Doncs va arribar fa 10 dies. Entrenen cada 2 dies, deu portar 4 entrenaments. 4 entrenaments, amb prou feines. 4-5 entrenaments. Aquí tenien Diego García, el linebacker de Pioners. I veiem a Òscar Calatayud, el head coach de Badalona Drax, a les imatges. Plantada la pilota. Primer i 10 pels Badalona Drax. Amb Gardner. Veiem la motion de Guillem García, que carrega 3 receptors en aquesta banda. Deixa tot sol en aquella a Nico Lester i... Veurem. Touchdown. Doncs touchdown. El touchdown primer del partit. Nico Lester amb el dorsal 25. Aquesta recepció de, crec que eren 18 yardes. Així és, 18 yardes del primer touchdown. Nico Lester, que és un de les estrelles aquest any de l'equip de Badalona Drax, és un jugador amb experiència... Bueno, és un jugador alemany, amb experiència a grans equips de la seva lliga, del seu país, com els New York Lions o Cologne Falcons, o fins i tot a la lliga finesa, i l'any passat va estar a la lliga danesa, a les files de Razorbacks. El xut adicional que farà Guillem García. El xut adicional que va entre els 3 pals. Doncs avancen els Badalona Drax. 0-7 amb aquest primer atac demolidor, podríem dir, perquè no ha pogut fer res en cap moment. La defensa de Pioners ha pogut frenar aquest atac. És el que comentàvem, que no ha tingut ni un tercer down. O en primer o en segon, anava movent cadenes, anaven aconseguint 10 yardes com a mínim, apropant-se, i en la primera vegada que han estat dins de la zona calenta, dins de les últimes 20 yardes, han fet aquesta passada, veiem aquí la repetició, molt bon jugador és Nico Lester, a part un jugador que pot jugar de receptor, de corredor. Però la recepció és justeta, justeta dins del terreny. Molt justeta. Per això es necessiten també tenir tants àrbitres, no? Perquè... Expliquem, si agafa la pilota però està ja fora del terreny de joc, no és touchdown, evidentment. Ha de tenir possessió de la pilota i un dels dos peus dins del camp. El que trepitgi primer, clar.
no pot trepitjar primer fora i després a dins. I aquí veiem que ha anat molt escurada. I el peu esquerre, bé, ja, estava amb l'esquena i tot a dins del terreny de joc. Des d'aquesta repetició hem vist bé com la recepció era correcta. Doncs 0-7, s'avancen els Badalona Dracs. Doncs tenim aquí ara, preparat pel retorn, el jugador americà dels Dracs, de Pioners, perdó, i Aniello Porcelli, que justament és el que s'ha relliscat. Sí. Una llàstima, perquè tenia encara bastant terreny per córrer i aprofitar els bloquejos, i Aniello Porcelli, un jugador italià de Pioners, que rellisca i es queda tot just a la llarda 9, amb molta pressió ara començar des de la seva pròpia llarda 9. Veurem. Tenia espai per córrer, perquè no havia arribat l'equip de Badalona, i ara sortirà Joe Bradley, el quarterback titular dels Pioners, amb Edu Marín de corredor, Daniel Soy, Víctor Martín, Eduardo Guzmán i Oriol Puig de receptors. Veiem Eduardo Guzmán, per això que està situat en la posició del corredor. Veiem que Edu Molina, el corredor habitual, no comença participant del partit. La cursa és d'Edu Guzmán, aconseguint un parell de llardes, arribant fins a la 10. Sí, complicat sortir d'aquí. I atenció, perquè hi ha hagut algun jugador que s'ha fet mal. Sí. Tiempo muerto, lesión. És un jugador de la línia ofensiva. Irving Santana. El 76. És Irving Santana, el caure. O s'ha doblegat el turmell. O li ha caigut algú. El genoll. No, perquè estava just davant del corredor. Aquí veurem el corredor. Irving Santana és a l'esquerra, l'està bloquejant. Aquí aguanta i aquí li... Sí, cau. I cau el jugador de Dracs a sobre del turmell. És bastant típica aquesta jugada, perquè, clar, tants jugadors allà empenyent i buscant en la seva posició. A més, per l'esquena, clar, t'arriba per l'esquena i et cau al damunt, que et cau també d'esquena, perquè si veus que vas a caure a sobre d'algun jugador ja intentes evitar el contacte així, perquè saps que li pots fer mal. No el veus, no el veus. Sembla ser que tampoc ha sigut molt greu la lesió. Això sí, Irving Santana, com que ha estat atès, ha de sortir. S'ha anat a anar. I a la pròxima jugada, si vol, l'entrenador ja pot tornar a ser al terreny de joc. Ara veiem Pioners que col·loca tres receptors a la banda dreta de l'atac i deixa sol aquí el número 86. Nasir Sali. Nasir Sali, un jugador molt ràpid. I molt tancada la defensa de Dracs, també. Molt enganxada. Sí, Dracs juga amb una 42, amb quatre homes de línia. Mira, intercepció de Pep Trinkas. Per part dels Dracs. La pilota novament. Ja ho fan molt. I ell mateix va recuperar. Ell mateix. Crec que ha estat Pep Trinkas, el número 36, que a més crec que s'han portat un cop que ara s'està queixant. Doncs comença ràpid. Fort, eh? Sí, ha acabat ràpid aquesta possessió dels Pioners. Aquest cop és boníssim. Sí. Fa que li salti la pilota de les mans del jugador dels Dracs. Aquí veiem perfecte, a més. L'ha llegida molt bé, a més quedava curta aquesta passada. I el cop ha sigut d'Edu Guzmán, el número 17, que a més del cop ha provocat que li saltés la pilota, també. Un altre jugador atès. És el mateix Pep Trinkas. Jo crec que ha estat més del cop de... Potser s'ha quedat sense aire en un moment, perquè un cop així... Home, és que ha estat un cop fort i inesperat. És un cop que no t'esperes, que t'arriba per l'esquena. I veurem si Pep Trinkas es pot recuperar o no. Tot això queda 8 minuts 47 segons del primer quart. Pep Trinkas, que aquí veiem la passada de Joe Bradley, curta, la recuperació de Trinkas. No s'ha vist tampoc cap... I el cop. Cap receptor de Pioners es veia molt a prop de la passada. No. És una errada del quarterback. Hi havia un prop, però 15 yardes o 10 yardes més endavant. I el que s'hi deixa també a la yarda 20, una situació molt favorable a l'atac de Badalona Dracs per augmentar les diferències en el marcador, tot just quan comencem el partit, quan encara queden... Sí, 8 minuts i escaig del primer quart. Queda moltíssim partit. Si aprofita aquest turnover, aquest canvi de possessió, és un cop molt important pels Pioners, perquè necessiten ja remar contracorrent des del principi. Amb la pilota a les mans... Garner. Apa, Iagova López. Incompleta.
I era propícia per atrapar-la, eh? Tampoc tenia molta pressió el receptor basc, Jagoba López. Té temps per fer la passada oberta, sí, sí. Tenia temps, ha arribat a la defensa de Pioners, però se li ha escapat la pilota, segurament perquè ja estava pensant que pot girar-se sí, i córrer. Ja, sempre, mira, aquí completa, ara, sí, ara Marquès Sorre. Marquès Sorre, el que esquiva dos defenses, acaba sent placat perfectament per Juan Clavijo, però ha guanyat el primer down una altra vegada, sembla. Sí, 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 ha aconseguit 12 yardes amb aquesta passada. El no tenir reunió també és un joc molt més seguit i això no dona tampoc molt de temps a la defensa a recuperar-se, no a col·locar-se, no? A, sí. Doncs és primer i gol. A la llarga diria 9. 8. 8. No, en Garner corrent pel mig, hi ha un mocador, la jugada, per tant, possiblement quedarà invalidada. Jo crec que ha estat un holding. Sí, sí, tal i com ha llançat i quan l'ha llançat l'àrbitre, holding de l'atac. Recordem que el holding és quan un de l'atac, un línia de l'atac, agafa un de la defensa. L'únic que pot és bloquejar-lo sempre i quan pot no l'agafa. Pot posar les mans, no pot, pots agafar. Sí, exacte. Holding, offense, jugador número 54. 10 sí, yardes de penalització. Si no seria massa fàcil, no? T'enganxes de la samarreta i no deixes entrar. I aquesta penalització són 10 yardes en contra. 10 yardes enrere, se n'ha d'anar... Passem de la yarda 9 a la yarda 19. Es repeteix el primer down, encara és primer down. Sí, torna a ser primera oportunitat, i però ara també... són doncs 19 yardes per avançar, o 18. Garner amb tres receptors a la dreta, dos a l'esquerra. Buscarà la jugada passada. No troba ningú. Guillem García. Llarga, incompleta. La passada de Garner, oberta a l'esquerra, buscava Guillem García, no l'ha trobat, o bé sí que l'ha trobat, però un pèl... massa llarga aquesta passada. El que volia comentar també abans és que en el futbol americà, quan hi ha una penalització, es dona l'opció a l'equip que l'ha patit si l'accepta o si la declina. Clar, evidentment... Segons el que prefereixi, no? Si en aquella jugada ha sigut favorable als interessos del seu equip, doncs la poden declinar i segueixen. Sí, evidentment, la penalització només s'accepta si t'afavoreix. Doncs serà segon... I... Segon i gol. I gol. Sí, sí, amb 18 yardes per endavant. Garner, novament, la passada curta, oberta a la dreta. Ara per Nico Lester veiem moltes Lester, dificultats. Bon gir, Lester, arriben tres jugadors, de fet l'ha acabat placant el seu company. Sí, sí, continuava Nico Lester, anava avançant, ha fet un bon revers per marxar d'un jugador. Però veiem aquí el primer tall que fa. Aquest és boníssim. Sí, tot i que rellisca. Rellisca. També, aquí també, i aquí apareix... Apareix Joan Delgado per emportar-se per davant. Joan Delgado, que el fa guanyar un parell de yardes un parell més. De yardes més, sí, sí. I placat per Francesc Domínguez. Doncs serà tercera oportunitat. I pràcticament 12 yardes, 13 per arribar al touchdown. Lluís Jordi Rua d'una banda a l'altra. Carmen amb la pilota a les mans buscant novament la passada. Mira, passada cap a l'esquerra de Rua, incompleta. Una mica massa llarga. Estan buscant molt aquella banda, no? I sobretot a l'esquerra de l'atac de Badalona Dragons. Més que a la dreta. A la dreta estan fent passades més curtes i a l'esquerra estan fent més passades. Ja anava molt bé. Malament, sí, sí, però és que totes les recepcions a l'esquerra tenen el sol de cara. La qual cosa seria possiblement molt més pràctic que les busqués a la dreta, que no pas a l'esquerra, perquè ara Jordi Rua estava bé, però segurament ha perdut la pilota de vista. Doncs serà xut a pals. Doncs és un xut de pals des de la yarda 13, la qual cosa serà un field goal de 30 yardes. Guillem García és bloquejat. Bloquejat per la defensa dels Pioners, que pot fer el retorn. Doncs no, s'ha aturat aquí, en aquesta jugada... Crec que ha estat Jabrit Guy. Sí, ha estat Jabrit Guy, el jugador americà de... Ha estat rapidíssim. És molt ràpid. La veritat és que és l'altre import que tenen, a part del quarterback Joey Bradley, és Jabrit Guy. I és un defensive back de 24 anys, molt jove, acabat de sortir pràcticament de la Universitat d'Augsburg, dels Estats Units. I ja vam veure el partit contra Osos, que és un jugador, a més, molt expeditiu. Doncs ha arribat rapidíssim. No ha estat ell qui ha bloquejat el xut, però sí que ha estat el més ràpid d'arribar-hi quan la pilota era pel terra. Recordem que aleshores qualsevol dels dos equips la podia haver recuperat. La va recuperar Pioners i, per tant, passa a tenir la possessió de la pilota novament amb Joe Bradley dirigint
El joc del seu equip ha salvat aquella intercepció anterior en l'atac anterior. Molt important que aquella pèrdua de pilota no s'hagi transformat en més punts pels Badalona Dracs, no? Recepció d'Arnau Casamor, primer down. Comencen a moure les cadenes. Ara no tenen la pressió que es trobaven abans situats a la llarda 9, sinó que han començat des de la llarda 20. El que sí que estem veient és que rellisca molt aquesta gespa. Cada vegada que algun jugador arrenca, corre, o vol frenar en sec, o vol retallar, es troba que gairebé li marxa el peu. 6 minuts i mig per arribar al final del primer quart. Novament, Bradley. Ara amb 3 recepcions. Va de correguda, novament. És Edu Guzmán, el número 17, que busca l'exterior. Hi ha un mocador. Hi ha un mocador sobre el terreny de joc a l'altra banda. Sí, és un face mask, pot ser això, al moment de la jugada, eh? Al moment on s'ha produït i on s'ha llançat el mocador. Ara veiem aquí a Rafa Mires, que ens indicarà quina penalització ha estat. Falta personal, face mask, defense, jugador número 20. 15 yardas de penalización desde el punto final de la jugada. Primer down, velocidad de pioner. Molt bé, Jordi. Lucas Mesero, sí. Bàsicament, per al moment en què ha llançat l'àrbitre el mocador, perquè ja s'havien trencat tots els bloquejos. Un face mask vol dir que li han ficat la mà a la màscara. I exacte, l'agafen. És perillós. Aquí, sí, sí. Aquí hem vist. Sí, sí, el jugador. El dorsal número 20 de Dracs. Lucas Mesero. Pareix una de les faltes més perilloses, no? Sí, perquè pots fer molt mal. El gir de coll és... Pots retorçar el coll al jugador rival. La passada de Bradley, novament, molt llarga. No hi ha recepció. Ho ha intentat. Per molt poc, d'Arnau Casamor. És un jugador molt alt, Arnau Casamor, que ha arribat aquest any a Pioners després d'estar uns anys a Imperials, a Reus, i que, a més, era professional de vòlei. Per això també té bones mans i bona alçada. Doncs passar del vòlei al futbol americà és com de la nit al dia, eh? Sí. No dic que el vòlei sigui un esport delicat, però no hi ha gens de contacte físic. No té res a veure. Gasta molt el vòlei, però evidentment no hi ha els cops que hi ha al futbol americà. Jo em preferia la facilitat que pot tenir per saltar i agafar una pilota. L'agilitat evidentment la té. És un atleta. Segon i 10. Bradley amb la pilota a les mans, la passada curta a l'esquerra per Edu Guzmán, que acaba caient a terra Edu Guzmán. Guanyant... 6 yardes, potser. Sí, 7 yardes, potser. Quedarà la pilota a la yarda 33. Entre la 33 i la 34. 39, sí. 39. A la yarda 39, però ja del camp dels Dracs. Serà tercer. Sí, comencen a combinar bastant més, passades curtes. Sí que estem veient l'ausència d'Edu Molina, que és un corredor típic i més desequilibrant com a corredor, molt, molt potent. Mocador al terra per falsa sortida de la defensa de Dracs. Passada llarga, molt llarga. No ha aconseguit trobar el que comentava el seu receptor. És una falta per falsa sortida de la defensa. S'ha mogut, és a dir, que s'han mogut abans que la pilota es posés en joc. Sí, ha travessat el plànol de la pilota abans que traies la pilota. Però el ser una jugada, una falta defensiva, li dona l'opció a que l'atac pugui continuar la jugada. Pot continuar la jugada i potser guanya més. Si això hagués acabat amb touchdown, haurien declinat la penalització i el touchdown hauria pujat al marcador. El que sí, hem vist que algun jugador de Pioners s'ha quedat aturat quan ha vist el mocador, quan la jugada és jugada lliure. Veiem la penalització, que no sabem si li donaran el primer down. Número 2, aplicaremos 5 de penalización de punto previo, continuamos en tercer down. Es queda a una yarda. A tercer down. S'ha mogut, sí, sí, clarament. Jacoba López, no? Ha estat? Sí, sí, sí. No, Javier García, perdona. El número 17. El número 2, perdó. El 2. Javier García. Doncs serà tercer i una yarda per avançar. Jugada correguda pel centre, aconsegueix guanyar, sembla, el primer down. Sí, ara estava clar que buscarien una jugada de carrera pel centre, perquè quedava mitja yarda per guanyar i és més fàcil aconseguir-la. És millor assegurar aquesta mitja yarda. Ara busca una passada que pot ser incompleta, no? I aleshores deixes de tenir la possessió, ho has de fer un sotapals, molt lluny encara, ara és primer i 10. I ara sí que tornen a tenir 4 oportunitats amb calma per aconseguir aquestes yardes i, a més, ja estan situats a la yarda 31. Acostant-se de mica en mica, han salvat la situació anterior, bloquejant el xut a pals. Novament Bradley amb la pilota a les mans, passada llarguíssima, la passada completa, i ara recepció i ja touchdown. Provava tot salt. Dani Belso. Dani Belso, que a més és el màxim anotador de l'equip, de Pioners, que fins ara no l'havíem vist en aquests primers minuts, però que és un home que s'ha de tenir molta compte,
31 yardes. En l'ofensiva de Pioners, perquè és un jugador també molt, molt potent físicament, però amb molt bones mans i molt bones qualitats per jugar al futbol. Com aquí tenim la repetició, la passada de Bradley, llarguíssima, i completament sol, havia marxat del seu marcador Dani Belso, preparat per fer el xut adicional. Luis Tereceda. I amb un cadó, perquè hi havia 12 homes en la defensa de Dracs, hem vist com un d'ells sortia per fora del camp, per darrere de les porteries, cosa que no es pot fer, i aquí hi ha hagut una penalització. Aquí no afectarà tant, perquè en lloc de xutar des de la yarda 3, que surt la pilota, faran mitja distància i sortiran des de la 1 i mig. Más de 11 jugadores en el campo, media distancia hasta la línea de gol, repetimos try. Exacte. Només guanyen una yarda i mitja. Fins a la línia de gol i es torna a provar el xut adicional que farà Luis Tereceda per empatar el partit a 7. Tot a punt, també s'ha dit que Tereceda ha de començar a fer el gest de xutar abans que la pilota estigui plantada. A xut de Tereceda, que és bo, doncs empata el partit, 7-7. Tampoc agafa molta carrera, el xutador. Ho hem vist que amb dues passades sí, ja ha xutat. No, clar, per un xut a pals des de més lluny potser sí. Però per un xut addicional, amb un bon parell de passes, en té prou. Doncs... El xut ben dirigit, ha salvat molt bé Pioners aquesta situació complicada en aquest primer quart. Molt complicat, perquè després de la intercepció hem vist que estaven a tan sols 20 yardes de poder posar-se 14-0. Ha salvat molt bé aquella situació Pioners. Un dels protagonistes del bloqueig, l'acabàvem de veure, com és el número 4, Jabri Gai, i Pioners que s'ha refet. A més, ha fet un drive molt sostingut, movent les cadenes a poc a poc. Quan ha tingut que córrer, guanyar poques llargues, ho ha aconseguit. Ha completat també la passada llarga amb aquesta, amb el Dani Belso, que ha sigut un error defensiu de cobertura, perquè l'ha deixat... Estava completament sol. Doncs ara farà el kick-off. Cereceda. El xutador de Pioners. El retorn de Dracs. El xut llarg surt pel darrere, per tant, com ha passat abans. Començarà l'atac de Badalona a la yarda 25 del seu propi camp. El rellotge que s'atura en 4 minuts i 38 segons. Déu-n'hi-do el primer quart. La jugada clau potser el bloqueig del xut a pals. Sí, el bloqueig ha estat clau. I també la penalització per holding quan estaven a tan sols 9 yardes és la que els ha tirat enrere i ja els ha complicat una miqueta aquella bona situació que tenien després de la intercepció de Pep Tricas. Ara els Dracs de Badalona que començaran amb Garner des de la seva yarda 25. Veiem que té dos receptors a la dreta, dos a l'esquerra, el corredor al seu darrere. Marcant jugada. Té 5 jugadors de defensa. Aturen els àrbitres la jugada i ara sí que sembla que és una falsa sortida dels Badalona Dracs. No es pot moure ningú abans que moguin la pilota. No es pot moure ningú de l'atac. De la defensa sí que es pot. Passa salida, offense. Jugador número 10. 5 yardes de penalització de punto previo. Continuamos en primer down. Doncs serà primer down i ara 15 yardes per avançar. No són 10, sinó que amb aquesta penalització els Dracs se'n van. 5 yardes enrere, serà primer i 15. Problemes, doncs, per Anthony Garner. Ha tingut temps per fer la passada oberta, a punt d'interceptar-la la defensa dels Pioners. Joan Francesc Domínguez no se l'han portat per ben poc. Sí. Semblava una passada clara pel receptor, per Nico Lester, però s'ha avançat molt bé, aquí veurem. Sí, apareix. Sí. Arriba molt ràpid i a punt ha estat d'emportar-se-la. I, a més, si l'arriba a agafar, tenia molt espai per recórrer. No, podria haver arribat fins a la punta del camp. Doncs sí, ha estat molt a punt de recuperar. Cesc Domínguez a punt de fer aquesta intercepció i emportar-se la possessió de la pilota. No ha estat així, la pilota ha acabat a terra, passada incompleta, serà segon i 15 pels Badalona Dracs. Hi ha hagut... Nova sortida falsa. Sí, ha estat de la línia ofensiva, crec que ha estat Ian Palmon. Sí que es queixa que s'havia mogut una miqueta abans el número 93 de Pioners, Dick Terpin. A vegades, per provocació de la defensa, acaba assenyalant falta defensiva. Però veurem el que decreten ara l'àrbitre principal. Sembla ser que faran fals... No? Sembla ser que és de la defensa. Antes de la jugada, offside. Defense, jugador número 92.
5 de la determinación de punto previo. Continuamos en segundo down. Doncs tornem ara a la situació d'abans. José Luis Pol, que s'ha mogut abans d'hora, sí. Sí, sí, de fet es mou el jugador de Dracs, però el primer moviment, i a més creuant la línia de sortida de la pilota... És per reacció que s'ha mogut. Veiem aquesta screen cap a Surrell, que surt fora límits després de guanyar unes 4 yardes, 3 yardes. No ha sortit massa bé tampoc aquesta passada. Complica molt l'estat de la gespa per fer aquests canvis de ritme. Aquí veiem que potser ho ha intentat i no ha volgut tornar a arriscar a ficar-se cap a dins. Doncs serà tercera oportunitat i 6 yardes llargues per avançar. Ara sí que ha de buscar... Per l'equip de Badalona. Ha de buscar una passada més llargueta, clar. Només jo crec que és que busqui una passada. Buscava avançar 10 yardes, 6, 7. Veiem l'engany per Jordi Rua. I és el propi Gardner. El propi Gardner que ha arrencat a córrer i ha guanyat el primer down, no? Doncs sí, ho ha fet molt bé perquè a més tenia calculadíssim a on estava, perquè tenia la línia de la yarda 35. I s'ha llançat. Quan ha arribat s'ha llançat per aconseguir-ho. Ha evitat rebre cap cop. Bona jugada d'engany, fent veure que li donava la pilota, jugava López. Ens ha enganyat a tots. Ens ha enganyat a nosaltres, també. Ens ha enganyat a tots, ha arrencat a córrer ell. I ha aconseguit guanyar el primer down. Continua, doncs, avançant. L'equip de Badalona, a poc a poc. Menys de 4 minuts pel final del primer quart. Canvia la jugada l'entrenador, ha vist algú a la defensa. I ara el quarterback és el que dona la senyal als seus companys. Garner amb la pilota a les mans, buscant la passada oberta a l'esquerra, la passada completa per Nico Lester, novament, sortint del terreny de joc, guanyant però el primer down, avançant ben bé 20 yardes en aquesta jugada. Ha tingut que arribar el safety, Francesc Domínguez, perquè el cornerback s'havia ficat cap a l'interior i havia deixat l'exterior perquè l'aprofités el jugador alemany. Sí, arriben fent-lo fora dels límits del terreny de joc, però és primer i 10. Novament, primera oportunitat, 10 yardes per avançar. A la 44, ja en territori dels pioners. Veiem aquesta jugada d'option amb Jagoba. Molt bona jugada, 8 yardes aconseguit. És una jugada que el quarterback normalment pot escollir, depèn de la reacció de la defensa, si segueix corrent ell o si li fa un pitch. Aquí veiem, se la llança perquè li venien ja els defenses a ell. I Jagoba ha aprofitat molt bé els bloquejos de Javi Fernández. I el placatge final de Juan Clavijo, el jugador, el linebacker dels pioners de l'Hospitalet. 7-7. Ens acostem al final del primer quart. La pilota a la yarda 35. En zona defensiva dels pioners. Es tornen a apropar a la zona d'anotació els Dracs de Badalona. Garner a punt de rebre l'esnable, pilota a les mans. Té temps per fer la passada, incompleta. Per Nico Lester, novament. Comprensible que se li escapi aquesta pilota, perquè es veia molt fàcil. Clar, aquest és el problema. Aquest és el problema, es veu molt fàcil. Ja estàs pensant en córrer. Ja estàs pensant, de fet ja s'està girant. Sí, perquè no mira ni la pilota, si veus, ja ha posat les mans com a costum. Ja s'està girant, sap, la pilota anirà aquí i l'agafo. I és aquesta falta de precisió el que li fa... que no pugui atrapar la pilota. Doncs necessiten una yarda, perquè estan en tercer i un. En tercer i una yarda per avançar. El problema és Garner, Garner que continua avançant. El mateix que abans. Ha sabut on estava el primer down, ha avançat aquestes dues yardetes que necessitava, tirant-se al camp. Sí, sí, primera oportunitat novament, aquí el veiem. La jugada es trenca, no troba ningú per fer la passada, doncs diu, saps què? Aquí hi ha un forat. Ha estat a punt de relliscar-se abans d'aconseguir el primer down, però ha fet aquest últim esforç per arribar fins a la yarda 23. 33, perdó. Primer i 10 per Garner. I els va donar Dracs. Garner amb la pilota a les mans per fer la passada novament. En temps per fer-la. Rep pressió Garner, arrenca, corre, guanyarà un altre cop. Ara sí que surt fora de límits per evitar contactes, perquè quants menys cops en porti un quarterback molt millor. Però veiem que ha de sortir, no té temps tampoc, perquè... Sí, apareixia molt ràpid. Molt bon treball ara de defensa de Dick Turpin. Dick Turpin, dorsal 92.
No, no, José Luis Coll. José Luis Coll. Sí, sí. Doncs serà segona oportunitat i potser 4 yardes per avançar. Entre 3 i 4 yardes per avançar. 1 minut i 22 segons per arribar al final d'aquest primer quart. Garner buscant novament fer la passada, en temps per fer-la. Oberta, completa. Molt bona la recepció de Guillem Garcia. Un altre jugador alt, eh? Sí, sí, sí. Jugador alt amb bones mans i que ha aconseguit aquest primer dam. Recordem que també el futbol americà, el canvi entre el primer i el segon, i entre el segon i el tercer quart, només canvia el camp. Segueixen tenint la possessió al mateix equip i a la mateixa situació de camp. Només canvien de costat. Canvien de costat. Sí que al final de la segona part, del segon quart, a la meitat del partit, sí que després no poden continuar en el tercer quart. En la mateixa posició de joc. Torna a haver un kick-off. Un xut inicial en el tercer quart. Veiem que queda menys d'un minut ara per arribar al canvi de quart, però... Garner en temps novament per fer la passada. Esquiva un placatge, Garner acaba sortint fora dels límits. S'ha estalviat un altre cop de Francesc Domínguez, que arribava també. Arribava fortíssim. Sí. Però clar, que si arrisques corrent, ja és això, arrisques que arriba un placatge. Aquí veiem com... Sempre que sigui dins del límit del terreny de joc, clar, aquí... Ai, de fet, no hi ha cop. Li posa les mans al Francesc Domínguez i no hi ha cop gairebé. Doncs serà segona oportunitat. 7 yardes. 7 yardes per avançar per Garner i els Dracs. A jugar correguda per Xifra. Ha aconseguit avançar un parell o 3 de yardes. Javier Fernández. Semblava, però, que la jugada no era clara, aquesta, perquè semblava que li costava a Garner deixar anar la pilota. Ens anirem al final de... Ara arribem al final del primer quart. Arribem al final del primer quart. Veurem com es mantindrà aquest tercer i quatre per avançar. L'únic que canviarem de costat. Final del primer quart, canvi de campo. No hi ha aturada, bé, s'atura un minut. El que tarden els jugadors en anar d'un costat a l'altre. I Dracs, que té ara una jugada compromesa, perquè... estan en un tercer i quatre, necessiten 4 yardes per aconseguir primer down, però estan a tan sols 7 o 8 yardes del touchdown. Ah, una altra vegada, la defensa de pioners, compromesa. Ho ha solventat bé en la primera oportunitat que ha tingut. Anem a la primera, perquè el primer atac de Badalona ha estat demolidor, que ha acabat amb el touchdown del Nico Lester, la recepció de 18 yardes. Però sí, en la segona possessió de... Després de la intercepció... Sí, la intercepció de Pep Triques... ho ha pogut aturar. Sí, sí, sí. Ara també és important, perquè en cas que poguessin aturar aquesta jugada es veuria obligat Badalona Dracs a efectuar un altre field goal, i tot s'ha de dir que en l'escalfament el xutador titular de Badalona Dracs, que és Jordi Brunyani, que a més va ser l'MVP de la final de Copa gràcies als seus field goals, s'ha lesionat una miqueta el turmell, el peu de xut, i per això està xutant Guillem García avui. Doncs veurem aquesta tercera oportunitat. Arrenca el segon quart. 10. Garner durant la jugada correguda. Buscant l'extrem, Javi Fernández no ha arribat al touchdown. Ha arribat al primer down, això sí. Això sí. Justet, justet. Sí, sí, sí. Ja s'ha sobrat una yarda i mitja. Doncs primer down. I ara serà primer i gol a tan sols 4 yardes de la zona d'anotació. Sí, sí, la yarda 4 ha de ser primer i gol a la yarda 4 per Badalona. La jugada correguda novament per l'exterior. Bona acció defensiva de pioners de l'Hospitalet. Mateixa jugada, mateix protagonista, Javi Fernández. Jugador molt potent. Sí, però ho ha resolt bé, la defensa de pioners. No ha guanyat cap yarda. Serà segona. Això provoca també que la defensa es tanqui una miqueta. Dos curses consecutives fan que es tanquin una miqueta i potser ara busquen... I ara és quan busques la passada. La passada per obrir-la. Garner, nova jugada correguda per l'eix. Ho provava Jordi Rua, blocat perfectament per la defensa de pioners.
No sé qui ha estat... Ha caigut Rodó. No sé qui ha estat en concret, si ha estat Marc Sales. No dona temps a fer... Serà tercera oportunitat pels Dracs. Ha estat expeditiu, aquest. Sí, sí, placatge fortíssim. A 3 yardes estan de la zona de gol, amb tercera oportunitat. Ara és Nico Lester el que té la pilota, busca l'exterior. Nico Lester ha portat 3 yardes. Molt bona jugada defensiva, perquè a més li ha fet perdre 2 yardes i forçar un quart down. Doncs serà quart down, no ha pogut tampoc Nico Lester avançar. És més, ha perdut un parell de yardes. Suposem que amb aquest quart down sotaran a pals. Sembla ser que no, eh? Sembla ser que se la jugaran. També hem de dir que Òscar Calatayud acostuma a arriscar, és un entrenador amb aquest perfil d'arriscar els quarts downs. I ara és quan Pioners ha de demanar un temps mort, no? 6 yardes, doncs podria fer-ho per preparar bé aquesta jugada. Ah, perquè és un quart down. Busca la passada. És a sumar 6 punts o no sumar-ne cap. Garner, que arrenca, corre, busca la passada Garner. I se li ha escapat. Touchdown. Ah, no, l'ha agafat, l'ha agafat, l'ha agafat. Pensava que se li havia escapat, sí, a Nico Lester. Semblava que havia estat fora. La recepció de Nico Lester, haurem de veure com a la primera... L'ha agafat amb segona oportunitat, no? Amb 2 cops. O almenys això és el que m'ha semblat des d'aquí. Sí, sí, els àrbitres han marcat touchdown. Ha dubtat, semblava que anava a córrer ell, sí, sí. Finalment s'ha parat aquí, s'ha aturat i... Uf, ha estat dins. Justet. Doncs li han donat, sigui com sigui. L'extra point de Guillem García, veurem si posa el marcador. Hi ha mocador. Hi ha un mocador. El xut és bo. Si és una penalització contra la defensa, evidentment... Es queda el xut addicional. Deu ser de la defensa. Com el marcador. Offside. Així és. Sí. Defense, declinado, el try es bueno. Veiem com la demana Nico Lester quan demana... I la restricció de dins. Sí, perquè li ha costat tenir el control, però al final l'ha tingut abans de caure amb els peus a terra. I la passada... Sí, sí, justeta, una yarda. Una yarda, la passada de Garner. Una yarda per davant d'on podia fer-la. Sí, perquè recordem que no pot... Si avança una miqueta més, ja hauria creuat la línia d'on havia sortit la pilota i aleshores ja no hauria pogut fer una passada endavant. Així és. Doncs avancen novament els Badalona Dracs. 7 a 14. Menys de 10 minuts pel final del segon quart. Però partit molt, molt igualat, de moment, el que estem veient al complex esportiu. Molt igualat, amb bones jugades, també defensives. Aquí hem vist abans, el bloqueig que ha rebut Jordi Rua, no sé qui li ha fet, però l'ha deixat estès a terra, que se l'ha... Li ha aparegut de cop. Ja et dic jo que Jordi sí que ho sabrà, qui li ha fet. Sí, no, no, ja se'n recordarà. Però des d'aquí no hem vist el dorsal del jugador Pioners, que li ha aparegut de cop i volta i l'ha aturat aquesta jugada correguda de Jordi Rua. El kick-off que farà l'equip de Badalona... Preparat novament Porcelli i Gai. Deixen la pilota, serà touchback. Surt pel darrere de la zona d'anotació la pilota. Ha renunciat a fer el retorn. Aniello Porcelli, el jugador italià. Doncs nou atac de Pioners des de la yarda 25 del seu propi terreny de joc. O sigui, i veurem, tot el camp per creuar. Veurem si continua movent les... cadenes amb tanta facilitat com ho ha fet amb el drive anterior, on ha acabat anotant Dani Belso. Sí, sí, en tots just 4 jugades han creuat el camp. No ha entrat encara massa en joc els receptors, a part de Dani Belso, però Víctor Martín no l'hem vist encara i tampoc a Nassi Sassi. Ni jugades de correguda, ara sí. La primera, de Porcelli. Ha perdut una yarda en aquesta jugada el corredor italià. Serà segon i 11 per avançar per l'equip de Pioners. El rellotge acaba corrent. Ara tornen a situar 3 receptors a l'esquerra de l'atac. I deixen tot sol. El corredor també a l'esquerra. En aquesta banda, Casamor. Busca la passada al quarterback dels Pioners. Cap a Belso. Completa la passada, Bradley.
Arbenzó. És una passada curta al receptor que està enmig dels tres que estaven a l'esquerra per intentar que els altres dos bloquegin i aprofitar els bloquejos, com hem vist, però per marxar, ha fet molt, sí, bé. Sí, ha estat molt bé Pablo Araya, el dorsal número 4 de Drans, que tot i tenir el bloqueig ha pogut refer-se i placar l'atacant de Pioners. Serà la tercera oportunitat i 5 iardes per avançar, és a dir, situació compromesa pels Pioners, que si no avancen aquestes 5 iardes hauran de fer un xut d'allunyament. Braldi amb la pilota a les mans, la passada oberta, completa, recepció i guany de primer down. És Oriol Puig, ha fallat el placatge a Pol Cunillera, però finalment li arriben els seus companys, Pablo Araya, que ha aconseguit placar, però ha aconseguit un primer down i arribar fins a la llarga 40. Bona jugada del número 13 de Pioners, d'Oriol Puig. I veiem la recepció, amb espai, es frena en sec, és allò que estem dient, que rellisquen, sí, molt. I qui no ha pogut frenar ha estat el 29 de Drans, que s'ha passat de frenada. Aquí veurem, arribava, sí, sí, no ha pogut placar i s'hi ha arribat aquí Pablo. El Cornillera s'ha passat de frenada. Serà primer i 10. Braldi amb la pilota a les mans, buscant fer la passada llarga, la passada completa. Bona recepció ara també del dorsal 86. Així és, Sali. Així és, Sali, així és. Primer down novament. Tot i estar a terra, ha assegurat bé la recepció. Oh, i està passant com en l'atac anterior que ha acabat amb touchdown. En tres jugades han creuat pràcticament mig camp. I recordem que el touchdown ha sigut de 31 iardes. Sí, sí, sí. I ara són a la iarda 46 del camp dels Dracs. Dos receptors a la dreta, dos a l'esquerra. Veiem la motion de Puig. I cap a ell va la pilota. La passada per Oriol Puig, buscant l'espai a l'esquerra. Encara continuava avançant, ho buscava, continua avançant. Doncs molt bona jugada. Ha arribat al primer down, però sí que ha guanyat 7 iardes, 8 amb aquesta jugada. Amb el moviment previ ha fet que es netegés una mica. Aquí veiem que s'ha vingut fins aquí, i el seu defensa també, però en canvi després ha tornat i el seu defensa no l'ha seguit. Ha tingut que ser Javi García. No ha pogut perquè, el que dèiem, ha relliscat. Amb el canvi de direcció ràpid, sí, ha aconseguit fer relliscar el seu marcador Oriol Puig. Segon i 4, llarg de 40. Marca jugada Braldi. Veiem uns canvis de posició a la defensa. Busca la passada Braldi, oberta, completa. Boníssima. La recepció de Dani Belso. Boníssima, molt alta i molt segur. Sí que estem veient que està tenint bastant més temps Joe Braldi per efectuar les seves jugades. Aquí veiem alta, però molt bona atrapada per part de Daniel Belso. S'ha endut un bon cop també, sí, per part de Pablo Araya. Bon placatge de Pablo Araya, però clar, tard. Doncs continua avançant pel camp i a la llarga ja 7-26. De camp dels Badalona Dracs, els Pioners de l'Hospitalet, l'equip local avui en aquest derbi de la Lliga Espanyola de Futbol Americà. Mateixa formació, ara és el quarterback qui està donant les seves ordres. La pilota a la mà per Arnel Porcelli. Passada, no, correguda per Porcelli. Bé, ara la defensa de Drax li ha fet perdre ben bé 4 iardes en aquesta jugada. Entre Nico Lester i Javi García han placat a Arnel Porcelli, que no ha guanyat cap iarda. L'han vist molt bé. Que hem vist com ha arribat. Sí, sí, rapidíssim, Nico Lester. A fer el placatge. Ha llegit bé la jugada, ha llegit que era una jugada d'engany, que buscava fer veure que feia la passada Joe Braldi, i el que ha fet és donar-li la pilota al corredor. Novament Braldi a punt de rebre la pilota, segon. Veiem la motion de Víctor Martín per carregar al costat esquerre i la cursa que va per la dreta. Novament a la dreta, defensa bé l'equip de Badalona ara. Un Nico Lester, ha arribat més, molt ràpid. I més pèrdua, iardes. Amb Felipe Archilla, el número 51. Nou tackle de la defensa de Pioners. Han arribat els dos de la defensa de Drax. Han arribat molt ràpids aquí, han llegit molt bé. I a més sí, bona, els bona acció de defensa de Drax. Les 5 iardes de pèrdua en aquesta jugada. És tercer i 14, es complica per l'atac de Pioners. Veurem si l'equip de Pioners aconsegueix superar aquesta situació. Tercer amb 14 iardes per avançar. Braldi ara sí que ha de buscar la passada llarga. Ve la pressió ara dels Dracs.
La recepció, no, hi haurà guany de primer down, ha guanyat ben bé 10 yardes en aquesta jugada l'equip de pioners, però serà quarta oportunitat. Serà quarta i 5, haurà aconseguit unes 8 yardes. Ha estat una passada massa curta pel que necessitaven, no? Per aconseguir el primer down haurien d'haver tingut millors bloquejos davant. Hi havia necessari més avançat, però clar, molt lluny ja potser per arribar-hi. Tiempo muerto, equipo, l'Hospital de Pioners. Primer tiempo muerto de la primera part. Doncs primer temps mort dels pioners. Porten un temps mort cadascú. Cadascun. Clar, ara és pensar-te què fas. Tens quarta oportunitat, tens 6 yardes per avançar, si ha demanat o fas un xut de pals és per i guanyes 3 punts, o busques una jugada que és o 6 o res, i deixant la possessió de Badalona aquí. Crec que Barja Carino provarà la jugada, són 4 yardes, 4-5 yardes que necessiten guanyar, per això ha demanat un temps mort per preparar-la bé, i tenen jugadors suficientment bons com per aconseguir 4 yardes amb una jugada. I de defensa què fas? De defensa pots anar a dir, anem a assegurar aquestes 4 yardes que no ens entrin, però aleshores deixes l'espai al darrere, que és quan et poden fer el touchdown. Exacte, perquè a vegades sí que és cert que és el que tu dius. Com et centres tant en buscar el primer down, la defensa potser vol evitar el primer down. Vol evitar aquestes 4 yardes que avançarà pioners. Dracs, pioners, en lloc de buscar el primer down, el que pot buscar és directament el touchdown, que potser estarà més lliure a la zona de darrere, no? Clar, si es tanca molt també la defensa de Dracs és deixar un 1 contra 1. Com a banda dreta, per exemple, on tenim ara a Casamor. No veig el jugador que hi ha. Està Arnau Casamor. Arnau Casamor, sí, obert a la dreta. Amb Dani Belso, que aquí pot haver un creuament. Ja tens mort, ara demanat per mort. Demanat per Badalona, el segon temps mort. Queden 4 minuts, 22 segons. Quan diem que és un joc d'escacs, és per això. Va, és pura estratègia. És tota estratègia. Aleshores, haurà vist ara alguna cosa diferent en la defensa. Xus Fernández, que és el coordinador de defensa de Dracs, algú que no li encaixava, i com és una jugada realment molt important, sí, perquè torna a igualar el partit, o... Pot empatar el partit en aquesta jugada de l'equip de pioners, o pot continuar atacant si no arriba al touchdown. Clar, a més, pel temps que queda, si en aquesta oportunitat pioners no suma punts, li deixaria temps suficient com perquè Dracs anoti més punts i se'n vagin al descans potser amb més avantatge, no?, quan l'oportunitat d'ara és d'empatar el partit. Ah, i... El tercer quart començarà amb pioners rebent. O sigui, el primer atac del tercer quart serà de pioners. O sigui, que si ara anoten pioners, esgoten més temps. Exacte. I comencen atacant, tindran l'oportunitat de posar-se pel davant al marcador. Home, l'ideal per pioners seria ara aconseguir un primer down, sense passar-se massa. Exacte. I després fer anar avançant, carreres, que vagi corrent el rellotge i anotar tots down. I deixar-li un parell de minuts només a... O menys. A Dracs, o menys, clar. Aquí veiem la repetició del touchdown de Dani Belso, la recepció de 31 yardes, llarguíssima, amb la passada de Joe Braldi. Doncs ja són els jugadors sobre el terreny de joc novament, quarta oportunitat, 5 yardes per avançar, veurem què fa l'equip dels pioners. Pioners amb la mateixa situació de camp o la mateixa formació que havíem vist abans del temps mort, no ha canviat res per pioners, ara sí veiem que canvia de situació de... El corredor, però crec que és més per bloquejar... Per protegir-lo. Per bloquejar el que entra de la defensa, així és. Busca la passada curta. Passada oberta, incompleta. Boníssima la jugada defensiva per part de Pol Conillera, perquè no sé si ha arribat a tocar, però sí que li ha posat molta pressió a Dani Belso per no poder rebre la pilota en condicions. Aquí veiem la repetició de la jugada, no sé si l'ha arribat a agafar o no. Perquè, esclar, si l'agafes abans és una interferència de defensa, no pots tocar-lo. No, l'ha tingut bé per atrapar-la. Sí. De nivell, se li ha escapat, i sí, és veritat que amb Pol Conillera molt a sobre seu. Doncs primer i 10 pels Badalona Dracs a la iarda 21 del seu propi terreny de joc. Ara el que ha de fer pioners és evitar que en aquests 4 minuts i 18 segons que queden anotin els de Badalona. Garner amb la pilota a les mans, buscant la passada, incompleta. Passada molt estranya perquè tenia molta pressió de Juan Clavijo i això ha provocat que tingués que treure la pilota de sobre, pràcticament. Hi ha hagut de passar-la per sobre de Xavi Valls, que volia entrar també a aplacar-lo. Sí, perquè recordem també que si és una passada incompleta, la pilota torna al mateix joc d'abans. Si hi ha un sac a sobre del quarterback... Placatge al quarterback, se'n va enrere. Se'n va bastant enrere, a més, serien 10 yards. La següent jugada és on ha estat placat el quarterback.
En aquest cas és Anthony Garner. Busca novament la passada de Garner, oberta cap a l'esquerra, la recepció de Guillem Garcia. Unes 6 yardes. Terreny de joc. Serà... No, menys 4 yardes, serà tercer i 6. Tercer i 6. El que sí que ha fet és aturar el rellotge quan surten fora del terreny de joc, s'atura el rellotge. 6 yardes per avançar. Està apretant bé ara la defensa de Pioners. I encara no hem vist cap xut d'allunyament, eh? Molt important aquest drive. Novament la passada completa per Guillem Garcia, guanya el primer down. Semblava fins i tot que s'havia aturat una mica i que la pilota li havia quedat endavant, però crec que l'ha aconseguit agafar amb una sola mà. Bona recepció de Guillem Garcia, que a més mou les cadenes. Sí, sembla que amb la mà esquerra, justet, apareix ràpidament la defensa de Pioners, però és primer i 10. Yarda 40. Encara li queda molt per creuar, però clar, queden més de 3 minuts i mig encara d'aquest segon quart. Anthony Garner amb 3 receptors a la dreta, 2 a l'esquerra. Sense cap corredor. La passada curta. Per Albert Gorriz. Les línies, la recepció d'Albert Gorriz, que ha aconseguit guanyar. Ha aconseguit el primer down gràcies a la defensa, perquè és la que li ha ajudat a guanyar aquestes 5 yardetes més que li faltaven un cop havia agafat la pilota, no? Aquí tenim la passada Garner, la recepció. Perquè aquí veurem com el bloquegen. Sí, sí, el fan endavant. Ha estat el número 21, Nacho Busquets. Sí. Ah, bé, la jugada correguda pel centre de Badalona. Bé, la reacció ara dels Pioners. Era Rafa Unamuno, el de la jugada Rafa anterior. Unamuno. No era... Sí. I novament, primer down. Aquí veiem la repetició, Jagoba López buscant els forats que deixava l'atac. Finalment s'ha trobat amb Marc Sales i amb Edu Molina, que veiem a Edu Molina, que és el corredor, en teoria, titular, que està jugant amb defensa. Ha passat de llarga, atenció a la recepció de Guillem Garcia i el touchdown. Els àrbitres donen touchdown, la passada llarga. Molt llarga, de 46 yardes. Doncs segon touchdown de Guillem Garcia en aquest partit. Aquí veiem la passada llarguíssima de Garner. Aconsegueix marxar Guillem Garcia del seu marcador i arriba a la zona de notació, és el 7-20. És el primer touchdown de Guillem. Els altres els ha fet Nico Lester. L'anterior era Nico Lester, sí, el que ha fet Guillem Garcia és... Són els extra points. Els extra points. Els suts addicionals. Què és el que es disposa a fer ara? Una miqueta alt. Doncs el propi... Sí. No. El donen fora. Ha sortit cap a la dreta i això que la porteria està torta. O potser perquè això. La porteria està torta. Doncs s'escapen, sí. Mira. Mira, possiblement, si el pal hagués estat recte... Aquí poden reclamar, eh? No sé si poden reclamar o no, però... Però el 7-21 no posa el marcador, es queda amb 7-20, avantatge dels Dracs de Badalona, i ara el que sí que té l'equip de Pioners és 2 minuts i mig. Ara seria molt important per Pioners que amb aquests 2 minuts i mig, que semblen pocs, però ja hem vist que amb 1 minut i mig Dracs ha creuat el camp. O sigui que seria bo que Pioners s'apropés i tingués... Dos temps per aturar el rellotge, també. Això també és important. Ara temps dels 2 minuts. Dels 2 minuts prèvies al descans i a l'aturada de reglament. En 2 minuts i mig el futbol americà pot passar de tot. Amb una sola jugada pots creuar el camp, de fet. De fet, amb el kick-off, retornat bé, pots creuar el camp. Si funciona el retorn, si funcionen els bloquejos, si funciona tot, i és un kick-off curt, perquè de moment tots els xuts de Guillem Garcia és que estem veient que tots els sortint al darrere de la zona de notació. No hi ha retorn. L'únic que hi ha hagut una mica de retorn ha estat el que ha xutat Dracs, que recuperava, però s'ha relliscat Porcelli al principi del partit, ho hem vist. I aquí demana Fair catch, que és Daniela Porcelli, atrapada que és, lliure. Que vol dir que renuncia a fer el retorn, que agafa la pilota i es quedarà allà per començar l'atac des d'allà. Això s'acostuma a fer més amb un pan, amb un xut d'allunyament, sí, perquè la pilota va més alta, dona més temps a que els jugadors arribin. Primero y 10, en la yarda 25.
de l'equipo. I no tant en el kickoff. Si és veritat que en el kickoff un cop ho fas, és com un touchback. No et quedes just en el punt de falta de rebuda, sinó que vas a la llarga de 25. Doncs primer i 10 per Joe Bradley. Dos receptors a la dreta, dos a l'esquerra, el corredor al seu darrere, poques jugades de corregut hem vist també de Pioners. És que molt joc de passada per tots dos equips. Edu Guzmán és un receptor més, encara que estigui en situacions de corredor. Veiem com surt a rebre. La passada va cap a Belso. La donen com a bona. Sí. És primer down, 12 yardes amb aquesta recepció. Molt bona la recepció, tirant-se a terra per part de Belso. I bueno, ara arribarem... Sí, sí, el rellotge aturat perquè ha sortit dels límits del terreny de joc, no? No. L'han aturat perquè és primer down, però fins que es col·loquen una altra vegada les cadenes i torna a començar. Ara, de fet, està corrents. Queden 10 segons per arribar al warning, on s'aturarà. El que va és que, clar, ens tapaven tots els jugadors de la banda. Sí, no es veia clar. Doncs serà primer i 10. Avançant l'equip de Pioners. Passada ara oberta a l'esquerra, recepció perfecta de Dani Belso. Atura el rellotge, però també s'anava a aturar perquè entrem a dins dels dos últims minuts. Sí, hem arribat. Indicarà ara. Primer i 10. I ara un temps mort obligat per reglament. La passada perfecta de Joe Bradley. La defensa de Pablo Araya. Warning, 2 minutos, tiempo real, 1.59 para acabar, llegar a la media parte. És 1.54. Sí. Però sí, és veritat que potser l'àrbitre el que ha fet és mirar el marcador, que no hi ha uns leds que no van molt bé en el marcador de camp, i sembla, no sap si és un 4 o un 9. Tiempo muerto, equipo Badalona Drax, segundo tiempo muerto de la primera parte. Això sí que no ho entenc. Bueno, no és per aturar el temps, sinó que és per preparar bé. Clar, però ja hi ha un temps mort ara. Sí, però l'ha demanat Drax, no l'ha demanat Pioners, l'ha demanat la defensa. No, però vull dir que arribant als 2 minuts... No, només esperar el temps. Només atures el temps, no tens opció de que... No tens opció que l'entrenador doni ordres. L'entrenador dona ordres i tot. Sí que s'atura el temps, però no és un temps mort a l'uso, no?, de poder utilitzar-lo com ara. I Xus Fernández, el coordinador defensiu, el que ha vist és que els estaven movent molta facilitat, no?, i és el que intentarà evitar, perquè un touchdown de Pioners ara es torna a ficar. M'estranya que no ho sentim cridar. Bueno, potser estem lluny, no? Perquè normalment quan les coses no van bé, la defensa de Drax, el seu coordinador defensiu se'l sent de lluny. Bueno, i el de l'atac també, eh? El head coach també, però avui els micros els hem apartat una miqueta, potser. I veiem la correguda d'Anthony Garner. Emoció en aquesta part final del segon quart. La pilota és just al mig del camp. Tot just, sí. Llarga 50. 54 segons, l'equip de Pioners. Per creuar mig camp. O sigui, encara és possible. Retallar les diferències. I a més, Badalona Drax ja no disposa de temps morts. Ja ha gastat els 3, però a Pioners encara li queden. 42. Bradley amb temps per fer la passada oberta a la dreta, la recepció d'Eduardo Guzmán, que surt dels límits del terreny de joc. No ha guanyat el primer down, s'ha quedat un parell de yardes. Però hem vist com ha preferit sortir fora de límits i aturar el temps que no aconseguir el primer down, potser. De fet, era un primer down que encara tenia més oportunitats, no era un tercer o un quart down on aconseguissis primer o... Aquí hem vist clarament com tenia l'opció de córrer endavant i anava buscant fora. Ha preferit buscar la banda per trepitjar fora i aturar el rellotge. Doncs serà segon i 3 yardes per avançar per l'equip dels Pioners. Bradley novament per fer la passada. Canvi de costat. Recepció correcta, guany de primer down. Serà estat Oriol Puig. I pràcticament la mateixa jugada que l'anterior, però canviant de costat i de protagonistes. En lloc de Guzmán, ara hem vist la recepció de Puig. Però està fent molt aquesta jugada. Acostumen sobretot ara perquè necessites buscar avançar i parar el temps. Es busquen més jugades exteriors que no interiors. I queda 1.40 encara. Encara queda molt de temps. Queda moltíssim d'aquest segon quart. Tampoc interessa deixar-li molt de temps a Drax, perquè encara... No, clar, li deixes un minut, poden creuar el camp. La passada de Belso. Dani Belso. Un altre primer down. Guanya el primer down. 3 jugades consecutives, 3 primers downs, si no m'equivoco. No, no.
Bueno, la de Guzmán s'havia quedat a 4, és veritat. Havia quedat a 4. Les dues últimes han estat primer down. Però de mica en mica, l'equip de pioners acostant-se. Yarda 20, ja. A la zona d'anotació de Badalona Dracs. Bradley marcant jugada, amb dos receptors a la dreta, dos a l'esquerra. Es tanca la defensa de Badalona, Bradley amb la pilota a les mans, buscant la passada, passada central. Ui, se li ha escapat a Oriol Puig. Hi ha una, penalització. Veurem en contra de qui ha estat. Té pinta de holding de l'atac, no? Sí, té pinta de holding d'atac. Li passa la pilota entre les mans a Oriol Puig, la tenia, la passada era perfecta. Holding, és que... offense, jugador número 51. Ja hi ha la penalització des de punt previ. Continuem en primer down. Doncs ara passem Pioners, se'n van 10 iardes enrere. Jugador número 71. Serà primer i 20. Li complica. Danilo del Prete, a línia ofensiu italià dels Pioners, ha agafat un jugador dels Dracs. Serà primer i 20 iardes per avançar. Un minut, 3 segons. Hi ha temps. Té com a mínim 4 jugades l'equip de l'Hospitalet per retallar les diferències abans d'arribar al descans. Bradley que ajusta una mica els seus jugadors respecte a la formació defensiva. Bradley buscant la passada novament. Passada llarga a l'esquerra, a la dreta. Bona jugada per part d'Albert Pasqual, el defensa, el cornerback de Dracs, evitant l'atrapada d'Oriol Puig. Oriol Puig novament. Abans a l'esquerra, a la dreta. Semblava que la tenia, eh? Sí, la tenia com la d'abans. Li ha passat dues vegades la pilota entre les mans a Puig. Serà segona oportunitat pels pioners de l'Hospitalet. Defensant-se'n bé ara l'equip de Badalona. Sobretot gràcies a aquesta penalització. Sí, complica molt, 10 iardes de penalització. D'avançar-ne 10, haver-ne d'avançar 20. És moltíssima diferència, i més tan a prop de la zona de notació. Bradley, novament amb la pilota a les mans. En temps per fer la passada llarguíssima. Passada llarga, interceptada per Pablo Araya. Molt bona intercepció, perquè a més la passada ja es veia que no portava res bo. Estava molt coberta la defensa i a més ha arribat Pablo Araya per interceptar. Aquí la veiem. Era molt arriscada aquesta passada. Sí. Molt alta també. Molt flotada. S'avança bé Pablo Araya. La passada aquesta havia d'anar més cap a la zona de notació. De fet, no té cap opció d'arribar a atrapar la pilota Pol Ruiz. I sí que ho fa en canvi Pablo Araya arribant des de l'eix de la defensa. Doncs possessió pels Badalona Dracs. 50 segons per arribar al descans. La jugada passada completa. Segueix Albert Gorriz, després del primer placatge. Ja ha tingut que ser Jeffrey Kai, el número 4, qui acabés aturant Albert Gorriz. Però ha guanyat el primer down. Pablo Araya, perdó, el que hem vist interceptant, és un jove jugador format a les categories inferiors dels Barcelona Búfals, però que ha estat aquesta darrera temporada, aquest passat, ha arribat ara fa escassament un mes, al Golden West College de Califòrnia, i allà s'ha donat un salt important de qualitat, no? S'ha notat. I torna Garner, corrent amb la pilota a les mans, pot creuar moltes iardes Garner, hi ha un mocador pel terra. Hi ha mocador i per la zona sembla un holding. Holding de l'atac. El holding de l'atac, això farà que se'n vagi enrere l'equip de Badalona. Queden 25 segons, quedaran 25 segons i ara sí que potser amb aquestes 10 iardes de penalització i un primer i 20 des de la teva pròpia iarda 30. I ja hi ha la declaració de punt prèvio. Continuem en primer d'aula. Té la possibilitat de posar genoll a terra i donar per finalitzat. I marxar al descans. I havia estat una bona jugada, perquè havia guanyat moltes iardes Garner. A més, havia aturat el rellotge. Doncs serà primer i 20. Recordem que, a més, Drax no disposa de cap temps mort. No. Canvi en té dos encara l'equip de pioners. Ha aturat el temps a l'equip arbitral. No sabem ben bé per què, però es reprèn el partit.
veurem què fa en aquesta ocasió Anthony Garner. Jugada passada de Garner. Se la juguen. Tens per fer-la. És que passada llarguíssima. De Garner. Veurem si hi ha recepció. Cap a Marquís Sorrell. Atenció, perquè queden 14 segons. Ara s'atura. S'han enganxat allà una mica més. Sí, sí, s'han enganxat els dos jugadors, la recepció és completa. Sí, ara està el rellotge aturat en 14 segons, però veurem que... quan es posi la pilota a terra. Exacte. I el que faran serà un spike. Llançar la pilota a terra. Exacte, que compta com a passada incompleta. No han deixat ni que es faci perquè no havien posat les cadenes bé. Sí. Però el que faran ara serà tirar la pilota a terra, que compta com a passada incompleta, i aturen el rellotge. Grandiós aquesta recepció de Marquís Sorrell. El reloj de partido queda en estos momentos en 13 segundos y ni lo lleva el árbitro de partido. Doncs serà orientatiu. Aquests 9 segons que tenim al marcador del camp... Són 13. Són 13 segons, ha dit Rafa Mires, l'àrbitre d'aquest partit. Primer down. Serà la primera oportunitat pels Dracs. Clar, però és que a més, en quan xiuli, el rellotge hauria de córrer. Sí. És el que estan indicant, no? Que no facin jugada, sinó que facin un spike, que és aquesta passada al terra directament per aturar el temps. Si la pilota està plantada, la que comenci a circular el rellotge, ja que hi ets... Sí, perquè a més hi ha hagut molt de temps. Ja tenen la jugada. Ara sí, en el cas que ja tens mort, a més per pioners, o sigui que encara tindran més temps de preparar aquesta jugada. És a dir, ara ja no els hi cal llançar la pilota a terra, segur, evidentment. Ara no. Error de pioners. Doncs sí, perquè això els hi dona que a més que puguin preparar molt millor la jugada. I el que dèiem, tot el que pot passar en 2 minuts i mig, mira tot el que ha pogut passar. En 2 minuts hem vist. Que a punt ha estat... Després del touchdown de Guillem García... Ha fet tot el camp pioners, a punt ha estat de marcar. Amb la intercepció de Pablo Araya, la recepció espectacular, aquesta, de Marquís Sorrell. Bé, una passada de 60 yardes. La passada de Garner també, que és. Una passada de 60 yardes. Arribar a enviar la pilota a 60 yardes, s'ha de tenir braç. No qualsevol hi arriba, tampoc. S'ha de tenir braç i ben fort. No, i a més, enviar-la... Sí, també és cert que hem vist una mica de... El reloj de partido queda reposicionado a 13 segundos y en el cual no ha habido spike de ball. Por lo tanto, será primero y 10 para el equipo Badalona de Drac. Primer i 10, el que dèiem... Sí, perquè, clar, hi ha hagut una mica... És que sí que s'ha posicionat a l'atac i ha fet l'spike de ball, però els àrbitres havien donat aturada la jugada perquè encara no s'havien col·locat. Havien arribat les cadenes de la banda. Exacte, i sense que es col·loquin bé les cadenes no pots iniciar la jugada. Doncs serà primer i 10, oportunitat per Badalona per ampliar l'avantatge. Estan a la llarda, 15. Sí, entre la 15 i la 16 està de la zona defensiva dels pioners. Situació compromesa, doncs, pels locals, per l'Hospitalet. Garner amb la pilota a les mans, en temps per fer la passada. Busca el Nico Lester. Ui, se li ha caigut. Incompleta la recepció de Nico Lester. Doncs són d'aquestes que ja li ha passat abans, també, que ho veu tan fàcil, perquè estava totalment sol, i la veritat és que és una passada que no se li acostaven a caure a Nico Lester. Estava completament sol. Passada és boníssima, la pilota li cau tova, sí que ha de fer un petit saltironet endavant, però vaja, era fàcilment atrapable, aquesta... Sí, perquè s'havien quedat, a més, amb Guillem García, els defensive backs. De fet, ja l'estava baixant, l'ha agafat amb les mans, però a l'hora de baixar-la li ha baixat entre els braços. Li ha caigut a terra, serà segon. 10 yardes per avançar. Clar, tenen temps d'una jugada o de dues molt ràpides. Serà una, perquè ja s'està acabant el temps, ara. I arriba el sac de pioners. Hi ha mocador, perquè possiblement amb el placatge... Assenyalen falta. Ara es torna a aturar el rellotge. Deu ser un horse collar. Terpin l'ha agafat de la protecció del clatell. Sí, i el que no es pot fer després és baixar ràpidament el braç, perquè això sí que pot provocar una lesió, no? Aquí veurem. Sí, a les cervicals. Aquí el pot agafar, però... Clar, de fet, també està caient. Sí. És a dir, no fa una estrabada del braç, sinó que... No, es tira el braç, aprofitant que es cau. És més, el tira el seu company, en el Dick Abel Terpin.
Veurem quina penalització donen els àrbitres, si és que n'hi ha. No hay penalización en la jugada, el quarterback nunca salió del tackle box, por lo tanto, no hay falta de penalización por Horst Collar Tackle. Tiempo cero del partido, finalizado la primera parte. Doncs amb aquesta jugada s'ha acabat la primera part, no hi ha penalització. Doncs arribem amb aquest 7-20. Home, avantatge còmode de Badalona, però... Hi ha mocador, ara? Hi ha mocador, sí, sí. Veurem perquè hi ha... Conducta antideportiva, jugador número 17, equipo de l'AX. La falta s'aplicarà en el siguiente equipo. Del número 60? 17, no? Eduard Goldman. No, perdona, 17. Javi Fernández. Ah. Té una conducta antideportiva per protestar per alguna cosa. I que s'aplicarà, a més, a l'inici de la segona part, no? Del tercer quart. Doncs, de moment, avantatge de Badalona. 20-7. Van guanyant els Dracs. S'està veient un partit vistós. Distret. I que pot passar, ja hem vist que pot passar molta cosa en qualsevol moment. O sigui que ens espera una segona part molt entretinguda. Doncs hem vist una horeta i 10 minuts potser d'aquesta primera part que ha durat, el primer i el segon quart. De moment, avantatge dels Dracs de Badalona per 7-20. Tornem d'aquí uns minutets, quan comenci el tercer quart, mentre veiem aquesta recepció de Guillem García. Espectacular. Tots dos quarterbacks, de fet, estan fent molt bona feina, estan fent bones passades, hi ha bones recepcions, i més que no hauríem pogut veure. Sí, perquè se'ls han escapat algunes. Se'ls han escapat algunes que no entenem com s'han escapat, però bé, ja ens agradaria veure'ns a nosaltres. Tu potser sí, jo agafant-la ja et dic jo que no. Doncs tornem d'aquí uns minutets amb el tercer quart. Fins ara mateix. Ja hi tornem a ser, aquí al complex esportiu de l'Hospitalet Nord, a punt d'arrencar el tercer quart entre els pioners de l'Hospitalet i els Badalona Dracs. De moment, avantatge dels badalonins per 7-20, després de dos primers quarts, amb moltes alternances en la possessió, amb un lleuger domini dels Badalona Dracs, sobretot pel que fa a la seva defensa, que només ha permès un touchdown per part dels pioners. I... ara, clar, el primer atac és de pioners, Christian. Molt important aquest primer atac de pioners, sobretot per tornar-se a ficar en la lluita pel partit. Hem vist una primera part en la que hem vist molt bones jugades per part de tots dos equips. Hem vist com avançaven bastantes yardes i de manera constant, però sí que hi ha hagut dos turnovers clars, com han estat les intercepcions per Pep Triques, una que al final no l'ha pogut aprofitar Badalona Dracs, i l'altra per part de Pablo Araya, quan a més Pioners estava a punt d'anotar molt a prop de la zona d'anotació i d'escurçar les distàncies. Ara veurem aquesta segona meitat. Dracs, la defensa de Dracs, ja sabem de la seva contundència i de la seva agressivitat, s'està mostrant tal com és, però sí que m'està sorprenent bastant és que de totes maneres l'atac de Pioners els està sabent portar i està sabent avançar. Ha fet un parell o tres d'atacs creuant tot el camp amb res. Sí, no ha pogut aprofitar les oportunitats que ha estat a prop, però esperem que aquesta segona meitat es pogués veure la mateixa qualitat amb dos bons quarterbacks, com estem veient. Sí, és cert que també han tingut alguna errada de recepció de les passades dels quarterbacks. Les més fàcils. Sí, coincidint. Sí, sí. Normalment és el que passa, no? Quan ho veus fàcil és quan et desconcentres i se't cau la pilota. Però podria haver augmentat encara més el marcador Dracs en el tram final, perquè ha tingut l'oportunitat d'anar-se'n amb un 27-7. Ho ha evitat amb aquella darrera jugada, després d'aquella recepció de 60 yardes de Marquis Surrell, que ha estat espectacular. Li quedava poc temps, però encara tenia suficient com per fer un parell de jugades, no aprofitar. I ara el kick-off ve de més enrere, clar, es farà des de la yarda 20 per la penalització que hi ha hagut just abans, en l'última jugada del segon quart. Per tant, xutarà des de la yarda 20 Guillem García. I tenim a Porcelli i a Kai com a retornadors per part de pioners. Els dos homes més endarrerits, ara en la posició del camp dels pioners de l'Hospitalet, preparats per fer aquest retorn. El xut de Guillem García inicia el primer atac del tercer quart. El xut de Guillem García, que
queda més aviat curt, la pilota a la iarda 25. Aturen la jugada perquè ha aixecat el braç abans de rebre la pilota, com si fes la senyal de fair catch. No l'ha fet molt clara. No sé si s'estava tapant del sol, clar. Perquè a mi m'ha semblat que el que feia era protegir-se del... Aquí veurem? No, ha fet la senyal de fair catch. Sí. No l'ha fet molt clara. Molt clara, no, perquè a més... A més ha de creuar. Un braç molt doblegat. Doncs serà primer i 10 pels pioners de l'Hospitalet. Senyal invalida de fair catch. Equipo pionés, aplicaremos la pelota, punto de pelota muerta en el punto donde la ha recibido el jugador de pionés. Primero y 10, pioners de l'Hospitalet. Senyal invàlida de fair catch, no l'ha fet clara, per tant, la pilota on ha caigut, allà comença l'atac de pioners. Iarda 28. A buscaran remuntar. A la iarda 28, del seu propi terreny de joc. En Bradley, que continua dirigint el joc ofensiu de l'equip de l'Hospitalet. Busca la passada oberta, Braldi. S'ha quedat tot sol. Perfecte de Porcelli. Ha fet un bon revers aquí quan venia Nico Lester a... Feia una bona recepció, bon revers. Aquí veiem la passada, Braldi. La recepció perfecta. Es clava, gira, marxa del seu defensa. Han fet una netejada de zona, no?, amb els tres receptors ficant-se cap a l'interior i deixant tot fora a l'exterior per Aniello Porcelli. Que a més ha fet un bon moviment per marxar de Nico Lester, aconseguint un parell de llardes més. S'ha quedat a una sola llarda del primer down. Serà segon, una llarda per avançar pels pioners. Que busquen retallar les diferències en aquest primer atac del tercer quart. Marxa per ser-hi cap a l'esquerra. La pilota per Guzmán. Terra. De Guzmán que surt dels límits del terreny de joc. No sé si havent guanyat... Hi ha un mocador. El primer down sembla que sí, però hi ha el mocador. Hi ha una penalització. Veurem contra qui és. Sembla que és en contra de la defensa. Per un fora de joc defensiu. Serà primer automàtic perquè... Sí. Amb les 5 yardes ho guanya. Offside, fuera de juego, defense, jugador número 99, 5 yardes de penalització, resultado de la jugada, primer down, pioners. A vegades no és perquè es moguin, sinó és perquè de situació de camp està traspassant el plànol de la pilota. Ara, quan es col·loquen... Han d'estar pel darrere. Han d'estar pel darrere, exacte. Una vegada et col·loques per davant i te'n vas 5 yardes enrere. Doncs serà primer i 10 pels pioners de l'Hospitalet. Llarda 41, encara del seu propi camp. Passada cap a Dani Belso, que aconsegueix el primer down amb aquesta passada de 13 llardes de Bradley. I ja situen el camp de Badalona Drax a la llarda 46. Doncs va avançant l'equip de pioners, eh? El que comentàvem. Parlàvem de la potència de la defensa de Drax, però està movent la pilota, pioners. Estan ben estudiats, per Iacarino, a la defensa de Badalona Drax. La primer i 10. Ara sí que veiem just el plànol de la pilota. Bradley, en temps per fer la passada novament. Ben protegit Bradley, la passada a l'eix per Guzmán. Bon xoc de trets entre Guzmán i Lucas Macero. Es feliciten. Sí, s'ha sentit el cop, s'ha sentit des de la graderia. Aguanta bé Bradley. Estava completament sol Guzmán i aquí piquen els dos. Molt ben aguantat. Que s'aixequen com si res. Sí, sí, sí. De fet, és xoc no de caps, sinó d'espatlla contra espatlla. El rellotge acaba corrent, 9 minuts, 53 segons. Llarda 31, ja. Arriba al final del tercer quart. I primer i 10, novament. Ara la pilota de carrera a la mà per Guzmán, que aconsegueix sortir fora de límits. També 6 yardes, avançat. 5 o 6 yardes avançat Edu Guzmán amb aquesta jugada. Més, fins i tot quasi 7 yardes avançat. Serà segon i 3. Fins que s'ha trobat amb Lucas Macero. No, amb Mia Escoda, el dorsal 21. Ha estat qui ha aturat a Guzmán, el jugador mexicà de pioners, dorsal 17. Segona oportunitat pels pioners, 3 yardes per avançar. S'acosten a la zona d'anotació.
Bobby Bradley. Torna a marxar Guzmán sol. Per Guzmán a l'esquerra, guanya el primer down, continua avançant, es planta la iarda 13-14. La mateixa jugada que abans hem vist aquí amb Porcelli, ara l'han fet amb Guzmán. Els receptors arrosseguen a la defensa, fan trajectòria llarga i deixen tot el buit del lateral per Guzmán, que no el segueixen ben de prop. És que arriba Nico Lester, el linebacker. Ha de sortir algun de defensa del darrere. No un marcador dels receptors perquè han marxat cobrint el seu home, clar. Doncs torna a ser primer. I ben a prop de la zona d'anotació, ja dins de la red zone, a la iarda 15. Ara estan amb dobles a cada costat l'ofensiva de Pioners. La pilota... Hi ha hagut un engany. Atenció, perquè ha estat a punt d'interceptar-la, eh? Ha estat a punt Ian Skoda. Sí, la passada sembla que anava per Dani Belso, però hi ha hagut algú que ha posat la mà. I això fa que la pilota sigui viva. Ha estat el número 21. Ep, sí, sí. I a més que sortia rebotada, amenaçada. Sortia amunt. Que això la pot agafar qualsevol. L'agafa qualsevol i pot canviar de possessió. Exacte. Serà segona oportunitat, 10 iardes per avançar. Braldi, entens novament per fer la passada oberta, molt alta, massa llarga. Molt alta cap a Víctor Martín, que no ha pogut baixar aquesta passada. S'havia creuat bé per darrere de la defensa. Però la passada va molt alta. Molt alta. Doncs serà tercera oportunitat. Es complica per l'atac de Pioners, perquè ara sí que necessiten fer com a mínim 10 iardes. Estan a la iarda 14, però com a mínim hem de fer 10 per poder tenir 4 oportunitats més. Si no, se't veuran obligats potser sí a xutar o jugar-se aquest quart down. Ah, una altra vegada. Doncs Bradley marcant jugada. Veurem què fa el quarterback dels Pioners. Ha apretat bé les dents a la defensa de Badalona. Bradley amb la pilota a les mans. Problemes a deixar la pilota, la passada interior incompleta. Clar, tenia pressió, eh? Tenia molta pressió, per això l'ha llançat molt alta i no li ha donat temps a Belso a rectificar la trajectòria. Tot i que ho ha intentat, veiem molta pressió de Nico Lester i aquí, que li quedava curt. Ho ha intentat, a punt ha estat, eh? Però... Per un pèl, doncs se la jugaran els Pioners. És que han de sumar punts, han de sumar punts i de 3 en 3... De 3 en 3 no arribes, però potser és millor 3 que res. Això sí. I a part que és un quart down llarg, perquè és un quart i 10. Amb 10 iardes per avançar. Doncs veurem si continua avançant l'equip de Pioners o deixa la possessió de la pilota en aquest punt els de Badalona. Bradley amb la pilota a les mans, ben protegit ara, passada llarga cap a l'interior de la zona d'anotació, recepció per fora. Veurem, hi ha mocador. Hi ha mocador. Pot ser que sigui interferència... Per part del Lucas Macero. O per part del mateix receptor. O per part de l'atac, també. Veurem de qui l'indiquen. Hi ha també una penalització... Al mig del camp. Al mig del camp, tirada per Rafa Mires, per el rèfil principal. No sé si hi ha algun cop. Aquí perdem de la imatge. I aquí és que es molesten una mica els dos, eh? Aquí no veiem cap... Potser hi ha un... ...antireglamentària. Potser hi ha un holding... En el cas que sigui un holding de l'atac i una falta de la defensa, s'anul·len i repetiria la jugada. Doncs veurem què diu l'àrbitre principal d'aquest partit, Rafa Mires. Ara ens ho explicarà quina penalització hi ha hagut. Quin jugador l'ha comès. Ara sí que s'escolta una mica, no?, l'entrenador. Sí, se'l sent. Doncs mira, contra Dracs. Jugador número 25, la cobrafinalización se realiza dentro de la endzone. Aplicaremos en la yarda 2 la falta. Finalizada la jugada, pregunta antideportiva, jugador número 51 del equipo de Drax. Media distancia de la línea de gol, resultado final, primero y gol para el equipo Pioners. Doncs complicada, mira, eh? Dues penalitzacions perquè... contra Drax. Sí. A més, al ser la penalització dins de la zona de touchdown, es va a la iarda 2 i la següent penalització, són 15 iardes, però com no n'hi ha per comptar, es compta mitja distància. A més, n'hi ha una, és la meitat de distància, per tant... Així és. O sigui, tenen ara 4 oportunitats des de la iarda 1 per aconseguir el touchdown. Doncs veurem què fa Joe Bradley, que no ens estranyaria gens que arrenqués a córrer ell, com ja ha fet alguna vegada també al llarg del partit. De moment no ho prova ell, ha jugat a correguda, sembla que és touchdown, no!
No, no, serà segon. Doncs semblava que entrava, eh? Sí. Ha estat, crec que era Eduardo Guzmán, no? Sí, és el número 17, el jugador mexicà. Han passat també a Badalona Drac, que havia estat també a les categories inferiors de l'equip badaloní. Li dona la pilota, no ha pogut passar. Doncs l'ha aturat molt bé perquè... Molt ben plantada la defensa de Dracs. Primer moment sí que semblava que et passava el plànol de la línia de gol. I ja veiem. Serà segona oportunitat, un pam. Un pam, així és. Un pam per arribar al touchdown als pioners i retallar les diferències aquest 7-20. De moment domini de Badalona. Veurem què fa Braldi. Nova jugada correguda. I ara sí que l'han agafat. Ara sí, però es queda al mateix lloc pràcticament. El caure ha quedat al mateix lloc, però l'havien agafat, l'havien llegit molt bé la jugada, perquè l'havien agafat dos o tres yardes per enrere. Aquí veiem com Edu Cuenca i Nico Lester han agafat bé a Guzmán, tot just quan acabava de rebre la pilota a les mans, pràcticament. Doncs serà tercera oportunitat. Defensant bé Badalona, però en una situació molt compromesa. Penalització contra els Dracs. Ho hem comentat. Per desconeixement de reglament. Sí, ho hem comentat abans. Els canvis s'han decidit per la banda, no es pot sortir per darrere. No es pot sortir per la línia de fons. De totes maneres... Eduardo Cuenca, que no ha sentit res, que està tothom parlant, de fet està tothom cridant. De totes maneres, d'un pam que quedava, doncs passem a mig pam. Infracción en la normativa de sustituciones, defense, jugador número 99, salir por la propia goal line. Media distancia a la línea de gol. Tercer down. Doncs tercer down, avancen mig pam, perquè estaven a un pam del touchdown. Els pioners de l'Hospitalet, serà tercera oportunitat. Doncs ara sí que té tot a favor perquè sigui el mateix quarterback que faci una quarterback, que és Nick, no? Que és agafar la pilota i tirar-se cap endavant. Té aquesta jugada i la pròxima. Que sí que en quart down... De tota manera, situant-se en shotgun, que veiem que no està just a darrere del center de qui treu la pilota, sinó que està 3-4 yardes enrere, és més complicat fer aquesta jugada. Sembla que hagi de buscar una passada. Sí, així és, busca la passada cap a Oriol Puig, no, cap a Víctor Martín. Completa, touchdown. Touchdown, la recepció de Víctor Martín. Retallen les diferències els pioners de l'Hospitalet en aquest tercer quart, 13-20. I ara hauran de fer el xut addicional, i s'ha fet mal algú. Ha pres mal Lucas Macero, el dorsal número 20. Sembla que un cop en el colze, just quan intentava... placar a Víctor Martín. I semblava per un moment que se li escapava, eh? Que farà Jordi Brugnani. No, Jordi Brugnani no. No, sí. No, sí, sembla que... És el dorsal... No, perdona. Luis Cereceda. Daniel Atienza, o Luis Cereceda. El dorsal 22 de Pioners. Sí. El sud. Sembla bo. Que sembla bo, ho és. Doncs 14-20. Retallen i molt les diferències als pioners de l'Hospitalet. La recepció aquí és correcta, tot i que hi ha tres jugadors de Badalona. Clar, el receptor ha de tenir possessió de la pilota. I ja està, com està dins. Com està dins. Aquí la té. Sí que ha intentat Pol Cunillera amb molta bona intenció treure-li la pilota de les mans, però Víctor Martín l'ha assegurat molt bé. I a més és el que comentàvem, l'ha rebut dins de la zona d'anotació, encara que després acabi la jugada fora de la línia, com ja ha estat a dins del... Ja ha tingut possessió dins de la zona d'anotació, per tant és touchdown. 14-20, doncs... Doncs el que volíem, no? Potser en aquest inici... Partit igualat, els pioners retallant diferències, els Dracs abans a la mitja part ho parlaven. Quants partits han perdut últimament? Doncs Dracs ha perdut tan sols, mira, per qui tinguis una dada, des del 2015 que va perdre una final a Badalona davant dels Firebats de València, han perdut tan sols un partit dels 56, dels 52 que han disputat. De Lliga. De Lliga i Copa, competició nacional. De Lliga i Copa. Les últimes 33 victòries. Això dona una mostra de la superioritat de Dracs. Del cicle, no? Sí, d'aquests cicles que parlàvem al principi, perquè, per exemple, els Firebats de València també van tenir una època molt bona i ara no hi són. Sí, però potser tampoc de manera tan... No tants anys. ...clara, no?, com aquests últims 4 anys per part de Pioners, perquè ha aconseguit dos campionats consecutius sense perdre cap partit. Doncs primer i 10 a l'Aier de 25, després d'aquest kick-off per part dels Pioners. Veurem què fa Anthony Garner. L'hem vist en el segon quart, li enviant la pilota molt lluny d'on era, passades de 50 i 60 yardes. Hem pressió de Clavijo. Passada incompleta. És passada... És fumble, és una passada enrere. A més, quedarà on ha sortit la pilota. És una pèrdua d'un
de més de 20 yardes, de 20 yardes aproximadament. Recordem que no és una passada incompleta perquè no és una passada endavant, és una passada enrere. Exacte. És el que dèiem abans, que només poden fer una passada endavant, que o es completa o no es completa. Cap enrere poden fer totes les que vulguin, però no s'acostumen a fer per això mateix, perquè si cau al terra, la pilota és per qui l'agafi. Doncs serà segona oportunitat i 26 yardes, sembla 26-27 yardes per avançar. Situació molt compromesa pels Dracs. Estan a la yarda 7, han d'arribar fins a la yarda 35. És segon i 28. 28, imagina. I a més, molt ficats. Molt clar, no tenen espai pel darrere per moure's, tampoc. Hi ha hagut molt bona pressió, un blitz per part de Juan Clavijo, el número 3 de Pioners, i això ha provocat que se la traies de sobre Gardner. Busca la passada al centre. La centrada incompleta i a punt d'interceptar-la. L'equip de Pioners era... Ha quedat enrere i molt baixa, amb la qual cosa Lester no ha pogut rectificar, que ho veurem, perquè és just enmig. És bona. Allí queda enrere. És aquesta relliscadeta, que no pot clavar els peus. Es passa la frenada Nico Lester. La passada queda un pam enrere, dos pams enrere. Serà tercera oportunitat. 28 yardes per avançar pels Dracs. Ara el que ha de fer l'equip de l'Hospitalet és apretar en defensa, que no pugui avançar l'equip de Badalona i forçar un xut d'allunyament. Sí, perquè encara que tenir la possessió, que aconsegueixin una jugada de 4 a 10 yardes. En aquest cas, Garner avançant, acaba sortint dels límits. Ha aconseguit 8 yardes, més o menys, però els hi queden un quart down. Els hi queden 13-14 yardes per avançar. I ja veiem com surt. Down. I aquí sí que no se la pot jugar, l'equip de Badalona tan a prop. A l'equip de xut, perquè... I és el primer punt que veiem. El primer punt del partit. El primer xut d'allunyament que veiem en aquest partit, perquè els anteriors se l'havia jugat Pioners. Sí, el pam bàsicament és per allunyar la pilota al màxim de la teva zona defensiva. I que comencin el més lluny possible a l'atac contrari. Ara ja... Ara aquí sí que sentim els crits des de la banqueta de Badalona. Sí, perquè ja es comença a complicar una mica el partit. Primer temps mort demanat per Pioners. I el que comentàvem, que ara en quarta oportunitat, si se la pot jugar amb una jugada normal, però on acabi... 16 yardes o 17 yardes, i deixes la pilota allà, si no guanyes el primer down. Que em refereixo d'això, la possibilitat que en quarta on te la juguis, però on acaba la jugada comença l'equip contrari, si no han aconseguit primer down. En canvi, si la xuten, el que fan és que... Pots enviar la pilota a la zona defensiva dels Pioners. I comencin el més lluny possible, sempre i quan puguis aturar el retorn de la pilota. Recordem que en qualsevol jugada es pot anotar. Doncs problemes pels Dracs de Badalona, tot i aquest domini per 20-14. Com canvia la cosa en un moment, perquè del 20-7 passem a un 20-14 i amb Pioners, que recuperarà si tot... Si no passa res estrany. Amb una bona situació de camp, a més. Pràcticament al mig del camp. Per poder empatar el partit. I esperant el retorn. 5 minuts i 49 segons per arribar al final del tercer quart. El xut d'allunyament dels Dracs cap al mig del camp, curt. És Nico Lester, molt curt i molt cap a fora. Molt lateral. Mata la jugada a la yarda 30... No, 28. 28. 27-28. Déu-n'hi-do. Doncs comentàvem. Fixa't tu la situació de camp més bona que li queda a Pioners ara, a tan sols 27 yardes, de poder anotar un touchdown que situï, que empati el partit i fins i tot amb l'extra point posar-se per davant. Doncs primer i 10. A la yarda 27, finalment, de l'atac de Pioners. Molt a prop de la zona d'anotació. Veurem com resol aquesta situació l'equip de Badalona. Compromès aquesta situació. Els Pioners buscant empatar el partit. I a més, aquí ja comença a jugar la moral i el momentum de cada equip. Jugada correguda, ben vista per la defensa de Dracs. La que per Jordi Soler. No, era Nino Porcelli. Nino Porcelli. I ha estat aplacat per Jordi Soler. Un altre dels veterans. Déu-n'hi-do. L'agafa bé Jordi Soler, el linebacker dels Dracs. I el fan a per terra, avançat tot just una yarda en aquesta jugada, Porcelli. Serà segon i 9. Braldi, novament marcant jugada amb 3 receptors, a la dreta, una a l'esquerra, el corredor al seu costat. I el blitz de Pep Tricas. Passada Braldi, recepció, jugada completa.
La recepció de Dani Belso. Han fallat una miqueta els bloquejos que esperava Dani Belso, perquè aquesta jugada és la que hem comentat abans, que està preparada perquè rebi receptor, però tingui els dos bloquejadors als seus companys. Els dos receptors, que en lloc de fer trajectòria llarga, però no es queden aquí. S'han ajuntat massa tots i Belso, un cop agafat la pilota, no s'ha trobat cap forat per continuar avançant. Aquí també hi fa la feina de la defensa, evidentment. No deixar-te enganyar. És tercer i quatre. Important està aquesta jugada. Està defensant bé, Badalona. 4 iardes per avançar. Amb 3 receptors a l'esquerra o a la dreta per Joey Bradley. Bradley amb la pilota a les mans, en temps per fer la passada centrada, aquí sé que hi ha mocador. Sí. S'ha vist clar, s'ha vist clar. Pablo Araya sembla que agafava... L'estava agafant, els jugadors pioners. Està impedint que seguís corrents a màxima velocitat de nivell. Aquí ho veurem perfectament. Joe Bradley... L'està agafant, sí. L'està... Potser amb la intenció d'arribar a la pilota, però l'acaba frenant. Acaba frenant el número 24 de Pioners. I veurem on ha estat la falta. Dins de la endzone, dins de la zona d'anotació, no ha estat. No ha estat sobre la yarda 5, entre la 5 i la 10, diríem. Holding, segon receptor elegible, jugador número 4, equipo Badona Dracs. Aplicaremos 10 yards de penalització des del punt previo. És primer down perquè... amb 10 iardes de penalització s'aconsegueixen aquestes 4 que necessitava, però no ha pitat interference, sinó que ha pitat holding per això mateix, perquè l'estava agafant, no estava evitant que seguís corrents. Si hagués estat pas interference, la falta s'hauria... la pilota s'hauria posat en joc en el lloc de la falta. Doncs primer i 10. Per poc no és primer i gol, eh? Sí. Queda una iarda, estan a la 11. Li està costant més a Pioners aquest atac. Bradley amb la pilota a les mans. Ben protegit Bradley, la pilota cap a la zona d'anotació. No! I a més, no sé si s'han ajuntat molt les dues trajectòries dels jugadors, però semblava que anava cap al número 24 i ha acabat la pilota amb el número 86. Sí. I veient la passada de Bradley. Un pèl alta. Un pèl alta per Dani Belso, no? Però estàvem massa junts, jo crec que aquí hi ha hagut... I segurament, clar, Nasir Sali el que no esperava és que passés la pilota per sobre de Belso. Un Belso que es queixava d'una nova falta de Pablo Araya. Va molt al límit. Serà segon i 10 iardes per avançar. Ha d'apretar Badalona si no vol encaixar, ha d'apretar Pioners. Si vol empatar el partit i capgirar-lo. 3 a l'esquerra, receptors, busca la cantonada. La passada cap a la zona d'anotació, massa llarga. La passada per Víctor Martín, doncs serà tercer. Tercer i 10. Crida els seus companys, Joe Bradley. Un pèl llarg, aquesta passada. Sí, no està massa fi en aquests moments. Havia aconseguit desmarcar-se bé, Víctor Martín. Ara ha d'anar... Clar, jugada passada, segurament, amb aquest tercer. Aquí hi ha el coordinador defensiu, Chus Fernández. Novament, jugada important. S'ha mogut la defensa dels Dracs, la passada incompleta serà... Arnau Casamor, hi ha dos mocadors, hi haurà un per un fora de joc de la defensa. Fora de joc de la defensa, sembla, i l'altre... I l'altre, que és un pas interference. Sí. Per tant, pilota... He vist més... El fora de joc s'ha vist clar. Sí. La pas interference sembla que també, per tant, pilota la yarda 1, no? Veurem què assenyalen els àrbitres. La pilota anirà a la yarda 2. Sí, exacte. Perquè s'aplica la falta més greu de les dues, no? La primera, la fora de joc, ha estat de 5 iardes. I ara veiem com ja el down marker ja es posa amb un primer down a la yarda 2. Tenemos dos faltes en la jugada. Offside, defense de la defensa. Esta penalización queda declinada. Pass interference, jugador 24 del equipo de Badalona Drac. Aplicaremos la penalización en la yarda 2 al quedar menos de 15 yardas para llegar a la misma. Primer down, l'Hospitalet Pioners. Doncs a la yarda 2, un altre cop. L'equip dels Pioners. Són dos cops que es troben en primer down i gol a la yarda 2, eh? Sí, sí, l'atac anterior que ha acabat amb... Els ha costat molt, ha sigut a la quarta oportunitat. Veurem què fa Bradley. Veurem, 3 receptors a l'esquerra, Marnau Casamor sol a la dreta, la pilota per Porcelli. La correguda Porcelli, frenat per la defensa de Dracs.
Frenat per la defensa de Dracs, entra Edu Guzmán novament al terreny de joc. Sí, hi ha dos canvis. Hem vist que automàticament després de la jugada Bradley ha demanat el canvi de corredor. No sé si hi ha hagut alguna errada per part de Porcelli, però ha acabat la jugada demanant que entrés Guzmán. Hi ha hagut un canvi de línia també de l'atac. I han perdut 4 iardes. Estan a la iarda 5. Sí, gairebé sí, la 4 i la 5. La segona oportunitat. Mateixa formació. Bradley que busca la passada, curta, touchdown, sí. Sí, així és. Sí. Touchdown de Belso. De Dani Belso. Doncs empaten el partit, els pioners. Segon touchdown del partit per part de Dani Belso, màxim anotador de l'equip de pioners en aquesta Lliga Nacional de Futbol Americà. I uns pioners que empaten el partit i amb opció de que amb l'extra point es posin per davant. El sot adicional que farà Luis Cereceda. Preparat ja per fer el xut. Hi ha mocador. Ben dirigit. Hi ha mocador, però és el que dèiem. Mocador. Sembla ser que serà per la jugada. Fora de joc per posició de Dracs, amb la qual cosa es declinarà i serà bo el xut de Cereceda. Offside. Defense. Penalització cancel·lada. El try és bueno. Doncs penalització declinada per part dels pioners que s'avança al marcador 21-20. Déu-n'hi-do, qui ens ho havia de dir quan anàvem 7-20. Hem dit que aquí al futbol americà és això. I hi ha hagut la intercepció de Pablo Araya, que ha donat aquella última possessió. Tu fixa't. Els Dracs no han pogut anotar. Se'n podien anar fàcilment amb aquella recepció que se li ha caigut pràcticament quan estava sol a Nico Lester. Se'n anaven 27-7 al descans. I en un moment, encara estem a dins del tercer quart, falten 3 minuts perquè acabi el tercer quart, ens trobem amb uns pioners per davant del marcador. I a més, amb la moral pels núvols i amb uns Dracs que necessiten una revifada, no? Necessiten ara un atac constant, amb no grans jugades, però sí que vagin avançant. Això també minva una mica la moral de la defensa. Els pioners estan altíssims de moral. El xut que surt per la línia de fons. Ara mateix estan on fallen, perquè és el que comentàvem. 33 partits consecutius que porta guanyant els Dracs. I estàs a 15 minuts de guanyar-los. Així és. Només un puntet d'avantatge pels pioners de l'Hospitalet. Però és un puntet que ara mateix els donaria la victòria. Queda encara tot l'últim quart. I aquests 3 minutets del tercer. El que toca de moment és possessió per l'equip de Badalona a la iarda 25 del seu propi camp. L'important són també els xuts extras, no?, després de l'anotació, els extra points, perquè aquí veiem que la diferència actual és per un extra point que ha fallat Dracs, mentre que Pioners ha marcat els 3. Veiem a Marquís Sorrel. Completa, Marquís Sorrel novament guanyant. Que no l'hem vist. El primer down, sí, no l'hem vist gaire. I ha tingut una mala caiguda, a més, per relliscar-se amb una mala posició de cama. No s'ha fet res. Veiem la passada de Garner. Se'n va molt bé de Tienza i aquí arriba, veus, la posició ha estat una mica... Es frena però rellisca. Sí, li queda un peu enrere. Ha estat primer down, això sí, i un Sorrel que no l'havíem vist encara en aquesta segona meitat. Hem vist aquella recepció al final de la primera meitat espectacular. Mocador sobre la gespa, la passada... L'ha tret molt bé de sobre Garner cap a Iagova López. I a guany de primer down de Iagova López. Doncs sí, per poc però primer down. Ara indicaran la penalització, però si no estem errats, és un fora de joc de la defensa declinat. La qual cosa, com que ha guanyat més amb la jugada... Defense, declinado, primer down, balón de Dracs. Com que ha guanyat més amb la jugada... És el que comentàvem, que la pots acceptar o declinar, depèn dels interessos. Si has guanyat més amb la jugada, et quedes amb el que has aconseguit, que ara és un guany de primer down pràcticament al mig del camp. Serà primer i 10 per Badalona. Just a la divisòria, a llarg de 50. Garner amb la pilota a les mans, s'entens per fer la passada, rep el placatge, no, per poc, el segon també s'escapa. La pilota directament fora.
per evitar ser placat. Està apretant la defensa de Pioners. A més, podia haver estat placat perfectament aquí, amb el primer intent, no?, per part de Coll. Sí, després arriba Juan Clavijo, que no el fa anar pel terra per poc. També hi ha un mocador. Està parlant Garner amb Rafa Mires. Hi ha mocador a la jugada? Sí. Ah, doncs... just a la línia de 40 yardes. Deu haver sigut intentional grounding per un llançament... Intentional grounding, offense, jugador 15, pérdida de down en el punto de la falta. Pasamos al segundo down. Doncs intentional grounding és llançar la pilota expressament fora. És treure-se-la de sobre quan saps que estàs sent placat perquè et comptabilitzi com a passada incompleta i no com a placatge. El que sí és cert que si tu surts del pocket, del que és la línia que delimiten les línies ofensius, pots treure-te-la de sobre. El que passa és que la passada ha de passar la línia de scrimmage, com a mínim. O l'has de dissimular una miqueta, enviar-la on hi hagi algun jugador allà a la vora. Exacte. Però clar, l'enviada a Garner on no hi havia ningú. Exacte. Doncs problemes pels Dracs, que se'n van 10 yardes enrere, gairebé. Segon i 18, més o menys. Per tant, Pioners. Garner amb la pilota a les mans, passada ràpida. Per Surrell, que busca molt bé els bloquejos dels seus receptors. Ha aconseguit unes 10 yardes, però grans bloquejos per part de Guillem Garcia i de Borja Vilanova, el dorsal 83 de Dracs. Això ha fet que... la passada ràpida. Guanyés 10 yardes. Boníssim el bloqueig. Crec que ha estat Borja Vilanova, sí, que fa un bloqueig. Sí, sí, és que és clau aquí. Aquí veiem la jugada anterior, com se l'ha tret, evidentment, se l'ha tret del damunt, no hi havia ningú. No, i a més no havia passat la pilota a la línia d'escrima. Novament Garner, amb ara la pilota sí a les mans. Arrenca, corre Garner, la passada endavant. Per Jagoba López. Completa, guany de primer down, surt dels límits del terreny de Jagoba López, però... Mocador. Un altre cop. Veurem què assenyalen els àrbitres ara. Mocador, i en aquella situació de camp no sé ben bé què pot haver xiulat. Ho ha fet molt bé el quarterback, perquè quan ha vingut la pressió dels dos jugadors defensius... ha deixat anar la pilota. Se l'ha deixat quan quedava precisament... eren dos contra dos, dos s'han anat contra el quarterback i el quarterback ha llançat la pilota al seu receptor. Recordem, no hauria pogut llançar la pilota si hagués passat ja al punt d'inici de la jugada. Exacte. Veurem què ens expliquen els àrbitres. Un minut, 20 segons per arribar al final del tercer quart. No sé si potser hi ha hagut un holding defensiu en algun receptor. Holding, defense, segon receptor elegible. Penalització declinada, primer down, balón a Dracs. Tot just el que estàvem comentant. Una agafada per part de la defensa de Pioners. Doncs se n'ha sortit bé de moment l'equip de Badalona. Serà primera oportunitat, 10 yardes per avançar. Primer 10 a la 28, veiem la motion de Marquis Surrell. Garner la pilota. Garner decideix córrer. Va fer la passada incompleta. Molt alta. Segon i 10. Molt alta, i mira que Surrell no és pas baix, eh? Està al voltant del 1,90 m, d'alçada 1,88 m. Aquí tenim Anthony Garner. Arrenca a córrer i també, com abans, a l'últim moment, deixa anar aquesta passada lleugerament alta. Serà segon i 10. Recordem, 21-20, van guanyar els Pioners de l'Hospitalet els Dracs de Badalona. Queden 55 segons per arribar al final d'aquest tercer quart. Garner, novament, ara en temps per fer la passada. La passada completa. Novament un mocador. La recepció ha estat de Guillem Garcia. És un holding de l'atac. Holding de l'atac. Veurem aquí la repetició. És del... Juan Delgado, sembla. Del dorsal 74. A la línia és... Holding, offense, jugador 74. 10 yardes de penalització de punto previo. Continuem el segon dalt. Doncs 10 yardes de penalització. Se'n va 10 yardes enrere l'equip de Badalona. És a dir, són segon i 20 yardes per avançar, pràcticament. Així és. Veurem si aconsegueix frenar aquest atac l'equip de Pioners. Perquè recordem, fa molt que no perd un equip, un partit, l'equip de Badalona a la Lliga Espanyola. El temps està corrent, queden poc més de 30 segons per arribar a la fi del tercer quart. La pilota per Nico Lester. Recepció correcta, el jugador a terra, placat.
Serà tercera oportunitat i 12. 12-13 yardes per avançar. Molt lluny per fer un xut a pals. Ja ens anirem a canvi. Arribarà al final del tercer quart, no? A no ser que treguin la jugada molt ràpid, queden 15 segons. Sí, sembla que encara donarà temps a una jugada més. Garner amb la pilota a les mans novament. Amb temps per fer la passada, arrenca, corre Garner, podrà guanyar el primer down, sembla. I així és, atenció, perquè s'anirà corrent a tots. Fins al touchdown. I es queda una llarda. Per ben poc. A una llarda. Per ben poc. Quina gran jugada d'Anthony Garner. De mocador. Un altre mocador sobre la gespa. Veurem quina penalització és. Pot haver-hi algun bloqueig il·legal per part de Drax, perquè és que han avançat molt fàcilment, Garner. No crec que li hagin assenyalat aquest bloqueig per l'esquena a Guillem Garcia, que veurem aquí en el número 23, aquí queda fora de plànol. Ara ho veurem. Ha arribat en l'últim moment Jabri Gay per frenar. Però és falta d'aquesta jugada. És falta de Drax. Bloqueo per l'espalda. Offense, jugador número 83. Aplicarem 10 yards de penalització del punt de la falta. Doncs ha estat Borja Vilanova, dorsal 83, el que ha provocat aquesta penalització. Final del tercer quart. Final del tercer quart. Canvi de camp. La pilota continuarà en possessió dels Drax de Badalona. Però queden 12 minutets per veure si s'emporten la victòria els pioners o els Drax en aquest partit igualadíssim de la tercera jornada. Aquí tenim la jugada de Garner, arrencant pel mig, amb molt espai, marxa per poc d'Edu Molina, continua avançant, però clar, el bloqueig per l'esquena no es pot veure des d'aquest angle. No, jo pensava que li hauria xiulat a Guillem Garcia, perquè sí que semblava lateral, però el del 83 no l'hem pogut veure. No. Ni en directe ni amb les repeticions, amb la qual cosa queda lluny de la jugada. És això, queda lluny de la jugada, no sé fins a quin punt. Clar, però pot ser a l'inici, també. No sé. La veritat, a l'inici el mocador no l'havia tirat. Això sí que s'ha pogut veure, que a l'inici no, el mocador l'ha tirat més avançat. Ha sigut un cop ja. A part, aquí no es veu el receptor número 83, queda fora de plano. Bueno, el joc ja està preparat. En viu, novament, tercera oportunitat, 11 yardes per avançar per Garner. Comença l'últim quart. Drax, passada llarga de Garner cap a la zona de notació. Això és touchdown. Touchdown. És interferents de la defensa i amocador. De Marques Orre, el mocador. Però és defensiu, és un pas interferents de la defensa, tot i que la defensa demana que sigui de l'atac. Són 31 yardes. Doncs veurem aquesta jugada, la passada. Passa interference, defense, 86, sí. Penalització declinada, el touchdown és bueno. La penalització era contra els pioners de l'Hospitalet, el touchdown que posa el marcador. I un 21-26, torna a prendre avantatge el marcador, l'equip dels Badalona Drax. I Guillem Garcia preparat per fer l'extra point. No sé si buscar de dos, eh? No sé si potser en lloc de buscar l'extra point busquen una jugada extra que sumarien dos punts. Sumarien dos punts. Més que res per nivellar el perdut abans. Buscaran la jugada de dos punts. 11 minuts 52 segons pel final del partit. Sí, continua Anthony Garner sobre el terreny de joc. Ara veiem una formació molt més tancada amb els dos receptors a la línia, amb els línies ofensius, i amb tres corredors. Busca la passada Garner. Rep el placatge Garner. Doncs mira, ni un punt. Expeditiva la defensa amb el dorsal 21. Rafa. Unamuno. I estava buscant també l'altre, que em sembla que ha sigut el 59, marca Aurellano, no? 50, aquí ho tenim, sí. 59, sí. 59. Marca Aurellano. I Rafa Unamuno. Entre tots dos han fet nap al terra Garner. Doncs mira. Però han entrat amb molta facilitat, eh? De fet, entre sumar un punt o sumar-ne cap no hi ha diferència. Quan tens avantatge, clar, de 5 punts. És diferent que anessin no, l'únic que intentaven amb un touchdown. Clar, intentaven recuperar l'extra point, el xut adicional que han fallat al principi del partit. Clar, perquè ara sí que pioners aconsegueixi un touchdown, es posa per davant. Aconsegueixin l'extra point o no l'aconsegueixi. És a dir, el xut addicional
no els servia de res si anota Pioners. Exacte. Doncs... Bueno, una conseqüència del que volien, que era tornar-se a posar per davant del marcador, i queda un munt encara. Si abans sí, parlaven sí, que quedava molt amb 2 minuts, imagina't amb 12, quasi. 12 minutets, al final del partit. El kick-off Guillem García. Veurem si hi ha retorn per part de Zabrigai, buscant l'exterior dret. Veurem on acaba aquest retorn, continua corrent Zabrigai, esquiva encara 2 placatges. Ha arribat a la llarda 31-32 del seu propi camp. Bon retorn de Zabrigai. Hi ha mocador. Hi ha hagut algú en el final de la jugada, potser un placatge fora de temps. Veiem aquí com un holding, els bloquejos. Hi ha un holding de Pioners, també. No, sembla veure un bloqueig per l'esquena. Veurem. Durant el retorno de la jugada, holding, jugador número 48, equipo Pioners. Dies ja les determinacions del punto de la falta. Primer down, equipo Pioners. Doncs primer i 10. El holding ha estat per part de Marc Sales. Dorsal 48 de Pioners. I els provocarà això que es situin a la llarga 21 per començar un nou atac. A veure, té tot el temps del món Pioners per creuar el camp. I ara què li interessa més, anar gastant rellotge o no? Ui, encara queda molt. Oh, encara queda molt, però clar. Fins als últims 5 minuts això no se sap, inclús sí, sí, dins però, dels 5 minuts. Però ja pots fer aquesta previsió, no? Si vaig avançant de mica en mica... El que li interessa a Pioners és marcar, sigui avançar, com sigui. De moment no ho ha aconseguit amb aquesta jugada correguda. Cursa interior molt ben aturada per la defensa. L'intent de Guzmán d'aconseguir llardes. Serà la segona oportunitat, n'ha perdut una. Serà segon i 11. Veurem ara aquesta defensa de Dracs que deies. Que apreta tant, que és tan forta. Si aconsegueix Joe Bradley trencar-la, com ho ha fet en el primer i especialment en el tercer quart. Bradley amb la pilota a les mans. Jugada correguda. Novament pel mig, serà tercera oportunitat. Estan insistint molt amb el joc de cursa interior en aquests moments, sí, però no els surt. La defensa està molt tancada i és molt difícil passar per... Hi ha un temps mort? Ah, no. Estan recollint sí, s'ha de recollir el tí del xut. No l'havia recollit ningú. Han passat 2 jugades amb allò al mig de la gespa, que recordem que és la peça que aguanta la pilota per fer el kick-off. Una peça de plàstic no molt gran, tampoc, però... No, però si la trepitja alguna, acabes sí, amb el turmell de mala manera. Sí. Doncs tercer, important, perquè és un tercer molt a la llarda 20, molt encaixats encara dins de la seva zona. Ha de sortir com sigui d'aquí Pioners, passada llarga, interceptada per Nico Lester. Intercepció per part de la defensa de Badalona. Ara és tercera intercepció sobre Joe Bradley. Sí. Molt mala l'acció de passada, perquè a més estava ben cobert. Sí, sí, aquí veurem. Té temps per fer la passada. Sí, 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 no té pressió, però tenia... Potser ha relliscat. No hi podia arribar Oriol Puig. No sé si és per la relliscada, no, però... Està pel darrere. Sí, sí, està sí, pel darrere, Nico molt Lester. Molt bona jugada de Nico Lester, que ara sí que recuperen la pilota i, a part, amb una situació de camp molt bona per sumar punts i tornar a posar distància en el marcador quan fa poc s'han vist per sota. Esclar, aquestes 3 intercepcions, clau, perquè que tot i les 3 intercepcions vagis 21-26... Sí, sí, perquè també la intercepció compta si després la pots aprofitar amb l'atac. Hem vist que la primera intercepció de Pep Tricas no l'havien aprofitat. Acabat amb el bloquejat. Sí, la segona ha provocat aquella passada llarga de Marquis Sorrell al final de la segona part, però també se li ha caigut després a Nico Lester al passe de Toisa. La jugada infracció a les regles d'instituciones, defense, más de 11 jugadores en el campo. O sigui que és que... ...de punto previo, continuamos en primer down. Per això segueixen ajustats, perquè tot i les intercepcions, després d'aquestes intercepcions no han estat aprofitades. No ho han sabut aprofitar. Doncs serà primer i 10 pels Dracs. Amb Garner dirigint el joc ofensiu del seu equip. Garner buscant la passada, amb temps per fer-la. Ben protegit Garner pels seus companys de la línia ofensiva. Ara ha de córrer. Acaba sortint fora dels límits del terreny de joc, avançant. Veurem si ha aconseguit el primer down o no. Diria que no. Sí, sí? Vull dir que
l'àrbitre principal, primer down. I el que sí hem vist, ara ho veurem, les dificultats per començar a córrer aquí. Sí. Sí, sí, ha passat clarament, sí, sí. Doncs problemes pels pioners després d'aquesta intercepció. Llarga 17. 17-18. Primer i 10. Hi ha hagut un altre moviment de la defensa. No hi ha mocadors. Temps per fer la passada per Garner novament. Moltíssim temps en la passada curta. En Iagova, que veurà si arriba primer down. Sembla que sí. Mocador, perquè el contacte és fora del camp. Fora de límits. Veurem. Això provocarà que la jugada ha acabat a la yarda 6. S'enganxaran a la zona de pressió. I serà mitja distància, quedaran a la yarda 3. I la passada és correcta i és una empenta. I aquí li estava dient, Aquí veiem com li està dient, perquè es llancés cap allà. Diguis que era ja innecessària, perquè sí, estava clarament... Arriba Carlos Guillén. Jugada, fora. Falta personal, golpe fora de tiempo. Jugador número 52, equipo pioners. Mira distància a esta línia de gol. Primer down. No és el primer placatge de l'empenta, sinó el després el que apareix com un tramvia Carlos Guillén. 9 minuts i mig pel final del partit. A 3 yardes de la zona d'anotació i ara... La situació que tenien abans pioners, a poques yardes i amb 4 oportunitats. La correguda de Jacoba López, ben frenat per la defensa de pioners, serà segona oportunitat. Ha perdut una yarda en aquesta jugada l'equip de Badalona. Està Xavier Valls, dorsal 25, que veiem com apareix aquí i l'abraça, i amb l'ajuda de Juan Clavijo acaben tirant a terra el jugador de Badalona Dracs. Segona oportunitat i 4 yardes per avançar. 4 yardes per arribar a la zona de rotació. Veiem com obre la posició de receptor a Marquís Sorrell, que està situat, està l'atac molt més tancat. Han obert el receptor per crear una mica de... Completament sol a la banda dreta. Cap a ell va la passada i touchdown. Sí. Tot i la pressió, arriba el touchdown de Marquís Sorrell. Doncs dos touchdowns de Marquís Sorrell, tots dos en aquest últim quart. Donen més avantatge als Badalona Dracs. 21 a 32 hores d'ara. Molt segur, perquè tenia Tienza molt a prop. Enganxat. Però ha pogut assegurar la passada i situar aquest 21 a 32. Que poden ser 33. El xut de Guillem García, sí, ara entre els pals. 21 a 33. Són 12 punts d'avantatge. Queden 8 minuts, 44 segons. Clar, com canvia, res és impossible. Si Pioners estava amb la moral pels núvols fa 5 minuts... La intercepció de Nico Lester ha enfonsat els pioners i en defensa no han pogut aguantar. Ara... Ara també comença a notar-se el cansanci, en el darrer quart. Des de les dues que porten aquests jugadors corrent per aquí. I aquí no, però ja s'està donant el sol... I avui fa calor aquí al complex de l'Hospitalet Nord. Doncs procedirà a fer el kick-off l'equip de Badalona i donar la possessió als pioners de l'Hospitalet. Farà el xut Guillem García. El dorsal 10 de Badalona. Aquí tenim el protagonista d'aquest últim quart, Marquís Sorrell, amb aquests dos touchdowns que han capgirat el marcador. Marquís Sorrell, un jugador californià que ha jugat a Missouri State University i que fins l'any passat va estar a l'Adams State. Jugador jove, que, igual que Jabri Kai, acaben la seva elegibilitat a la universitat i s'han vingut a Europa. Directament. Sí, així com, per exemple, Garner i Joe Bradley ja porten molts anys per aquí, ja són més veterans. Els dos quarterbacks tenen més experiència. En canvi, Marquís Sorrell i Jabri Kai són molt joves, són jugadors de 23, 24 anys. La seva primera experiència. Als Estats Units és molt difícil guanyar-se la vida
juguen a futbol americà. Ah, hi ha tants jugadors. Hi ha tants jugadors. I quan cop acabes la universitat, tan pocs equips, no? Sí, perquè tens la NFL i després tens lligues com l'Arena Futbol, de futbol indoor... Però que ja no és el mateix. No, t'has d'anar a buscar les garrofes a Canadà o a Europa. La passada incompleta. Serà segon i 10. Buscava Joe Bradley les mans d'Eduardo Guzmán, el mexicà. L'ha trobat, però no ha pogut atrapar la pilota Guzmán. Serà segon i 10. Problemes pels pioners. Que si no aconsegueixen avançar ara, sí que ja... Potser podem donar el partit per dat i beneït amb aquests 12 punts d'avantatge, 8 minuts llargs. Tindria molt difícil si no aconsegueixen punts en aquest drive. Bradley amb la pilota a les mans, buscant la passada. Amb temps per fer la passada llarguíssima. És Bradley, llarguíssima. Interceptada per Lucas Macero. Doncs una altra intercepció. I aquesta intercepció sí que no li podem dir res al quarterback, perquè ha sigut... Espera, perquè hi ha un mocador. Hi ha un mocador. Sí. Però sembla que serà en contra de la defensa de pioners, amb la qual cosa la intercepció de Lucas Macero és bona. Molt bona intercepció. Era llarguíssima una altra vegada. I semblava que la podia agafar Arnau Casamor, però aquí s'ha creuat Lucas Macero. Offense, jugador 58, declinado. Primer down, drag. Doncs dèiem que si no avançava l'equip de pioners, quarta intercepció. A veure... Ha parat rapidíssim, Lucas Macero. La recepció semblava clara, li anava a les mans i apareix. És molt ràpid, Lucas. Va, a veure, també el que potser s'ha equivocat Arnau Casamor és... anar tan lluny a rebre la pilota baix. Bueno, sí que és veritat que la pilota en teoria hauria d'anar endavant i que el jugador no hagi de parar de córrer. Però si es queda curta, no pots esperar-la a baix. T'has d'anticipar, has d'anar a buscar-la, tu. El problema és que ell sí que veu un marcador, el que té a la dreta, que no arribarà a la pilota, és a dir, que veu que li cau a les mans, però el que no veu és el marcador que té a l'esquerra. Exacte, perquè aquell no es veu, és el que s'avança el Lucas Macero, provocant aquesta intercepció. I nova possessió pels drets. Amb Jordi Rua. Amb Jordi Rua buscant l'extrema esquerra. Ara sí que li interessa deixar córrer el rellotge a Badalona. Sí, ara curses o passes curts segurs i quedar-se dins del terreny de joc i que el temps vagi corrents. I veiem el bloqueig de Guillem García i com ara sí que no buscava sortir-se fora com hem vist altres vegades, sinó que clarament buscava quedar-se dins. Serà segon i un parell de iardes per avançar. Més tancada la formació ara de Badalona Dracs amb la motion de Rua. Cap a ella és la pilota, buscarà l'interior. Ha arribat aquí Juan Clavijo. Juan Clavijo. M'ha fet mal a mi tot. Sí, perquè a més l'ha parat en sec. Aquí veurem la repetició. Sí, arrenca a córrer i apareixerà com una bala Clavijo, pam, a terra. I com s'acostuma a dir, el casc en el pit, enmig del pit és com es... com s'ha d'aplacar. Serà tercera oportunitat pels Dracs de Badalona. A una llarda. Veurem què fa Garner. Molta pressió ara. La pilota per Javi Fernández, que aconsegueix el primer down i es queda dins del terreny de joc. S'atura perquè és primer down, però es posarà en marxa quan col·loquin les cadenes. Bona acció novament de Badalona amb la recepció de Javi Fernández. La pilota a la llarda 45, encara del seu propi terreny de joc. Va corrent el rellotge, 6 minuts 54 segons per arribar al final. I ara el que ha de fer pioners és apretar en defensa, clar. Novament la mateixa jugada. Ha baixat el cap Javi Fernández. Sí, però ho ha fet amb la intenció d'aconseguir el primer down i s'ha quedat a una llarda. Sí que és molt difícil. Està repetint aquesta jugada. És molt difícil d'aturar Javi amb velocitat perquè baixa el centre de gravetat i tens les de perdre. Clar, i porta molta velocitat. Està repetint molt aquestes jugades, no? Sí, perquè és passada curta per avançar 5-6 llardes i així... Avançant de mica en mica i que el rellotge vagi corrent. Poc més de 6 minutets pel final.
Nuevament buscant la passada. Per Guillem García. Per Guillem García, que ha aprofitat la relliscada al seu marcador. Sí. Ep. Perquè Francesc... Se'l donarà per placat, ja, sí, no? Sí, sí. I ha saltat la pilota Guillem García de les mans quan era a terra. No és el que deies tu, eh? Ha aprofitat que Francesc Domínguez s'ha relliscat, sí, sí, quan el seguia, ha agafat lliure la pilota i després ha pogut guanyar unes 5-6 yardes més. Aquí veiem la repetició. Qui l'agafa... I ja estaven al terra. Era terra, per tant, la pilota ja no era viva. Ja s'havia acabat la jugada. I és primer down, encara que no ho posi. Posa segon, ara ho rectifiquen. Serà primer. És primera oportunitat dintre de la red zone. No, encara no. Estan a la llarga de 22. Amb la pilota a les mans, arrenca, corre, fa la passada oberta cap a l'esquerra i ara touchdown. Llarga és Charlie Tacke. És el dorsal 20-33, Charlie Tacke, que aconsegueix aquest touchdown. I hem vist molt, aquesta jugada. Comença a córrer Gardner, atraient a la defensa, i quan veu que la defensa li ve... Quan veu que la defensa es tanca, deixa anar la passada. Col·loca una passada molt curteta, però efectiva. Doncs ara sí, que el partit ja ha dat i beneït. Han patit els Dracs, però de moment ara 21-39. Buscarà el sud adicional Guillem García. Ha tingut el seu moment, pioners, ha tingut el seu moment. Quants? Ha tingut uns quants al final del tercer quart. No, però dic que amb el 21-20 es veia que podien i a més que estaven això, avançant després bé les jugades, estaven guanyant yardes amb bastanta comoditat, fins que ha arribat aquella intercepció. Aquestes dues intercepcions han decidit aquest partit a favor dels Badona Dracs, que amb aquest xut addicional sumen el 21-40. I aquí veiem la repetició de la jugada de Gardner. A l'últim moment deixa anar la passada. I Tacke, que suma el touchdown, el tercer dels Dracs en aquest últim quart de partit. Molt igualat el partit fins a aquest últim quart, en què repetim aquestes dues intercepcions de la defensa de Badalona. Han sentenciat els pioners, possiblement també esgotament de pioners. Sí, bueno, a pioners també li serveix aquest partit per donar-se compte que aquest any està al nivell que no ha estat en els darrers anys, no? Perquè ha format un bon equip i així ho ha demostrat, que ha tingut les seves opcions. Encara no ha acabat, però sí, és veritat que són 19 punts de diferència, 5 minuts. Home, són 3 anotacions. És molt complicat. Són 3 anotacions en 5 minuts, és molt difícil. Sí. Molt. I més com estem veient la defensa de Dracs ara. El kick-off que farà Guillem García. Tenim novament a Porcelli i a Kai. Serà Porcelli, que demana fair catch. Ep, li ha saltat la pilota de les mans, més problemes. És touchback, és touchback. Pels pioners, al final ha deixat el genoll a terra dins de la seva zona de notació. Començarà l'atac a la llarga 25. I ara sí que veiem que no s'obliden de recollir el tí. Ha anat el mateix Guillem García a recollir-lo, que és el que passa habitualment. L'home que fa el xut és aquí el redgull, no? Doncs possessió pels pioners. En primer i 10, a la llarda 25 del seu propi terreny de joc. Molt complicat ho tenen els pioners, després d'aquestes dues intercepcions que han suposat dos touchdowns. Fa estona que aquesta segona meitat pràcticament no hem vist a Dani Belso, que sí que ha fet una primera gran meitat. I qui estan molt desaparescuts són... Atenció a la jugada correguda ara, perquè... Primer down amb aquesta cursa de Porcelli. Sí, però no sé si s'ha fet mal, eh? Ha rebut un cop al peu. I comentava que trobem a faltar Sali Nasi i Arnau Casamor, que potser són els dos receptors ràpids, oberts, amb els que no ha pogut aprofitar. Sí que els hi ha llançat passades, però han sigut precisament les que han estat interceptades. O interceptades, o un pèl llargues, un pèl curtes, però no ha arribat a ser atrapades pels receptors de pioners. Serà primer i 10. De moment va avançant. Ja queden menys de 5 minuts ja pel final del partit. Jugada correguda novament per l'Eix, frenada per la defensa dels Dracs. Ha estat Felipe Archilla, que és un mur, Felipe Archilla. Sí. Home, tenen Felipe Archilla i a Edu Cuenca pel mig de l'atac, que és molt difícil passar-los.
Estem veient que estan jugant més curses interiors, Anna, aquestes tres darreres jugades. Tampoc ho han fet, fan que tanqui... no han fet gaires vegades. No. Simplement és perquè volen tancar la defensa i ara buscar ja més una jugada oberta de passe, però veiem també molt bona cobertura de situació de camp els safeties, no? Molt tirats enrere. Molt tirats enrere la defensa de la secundària dels Badalona Dracs per evitar això, la passada llarga. Bradley amb la pilota a les mans, busca la passada completa, la recepció i el guany de yardes. I aconsegueix el primer down. De Javi Fernández. No, ha estat aquesta recepció. Edu Guzmán. Això, sí, Edu Guzmán. L'he canviat d'equip, a Javi Fernández. Sempre ho faig, sempre hi ha algun jugador que el canvio d'equip. Ha estat Edu Guzmán, el mexicà. Just a la... El primer down just al mig del camp. Serà primer i 10. Ara sí, avançant. A veure, també pot ser que ja Karim li hagi dit a Bradley, escolta, prou llança aquestes passades que llences, que portes tres intercepcions aquest últim quart, o dues. Bradley amb la pilota a les mans, nova jugada correguda per Reis. Porcelli aturat per Pep Tricas amb la resta de la defensa. Cinc yardes. Cinc yardetes. Cinc yardes haurà guanyat en aquesta jugada. Aniela Porcelli, el jugador italià. El rellotge acaba corrent també amb aquestes jugades, per tant, pioners el que vol és retallar les diferències i diu, ja n'hi ha prou, no arribem a tres anotacions. Gastem el rellotge, anem gastant. Sí, a part, Pioner sí que porta tres jornades consecutives, no ha descansat, així com Drax ha descansat en la segona. Drax venen a descansar la setmana passada. Així és, des de fa tres setmanes que no jugava. En canvi, Pioner ha tingut dos partits seguits. Seguits i complicats. Buscant la passada, Bradley, llarguíssima, novament. Una nova intercepció. Ara Jordi Brugnani, retornant fins a la yarda 30. I a part, és una intercepció que, a més, es vella amb antelació. Hi ha mocador per excés de celebració. Però era una intercepció que, en el moment de veure la pilota en l'aire i veure cap a on anava i qui hi havia allà, ja es veia que hi havia... Bé, ningú. Bé, ha arribat molt tard, Aniela Porcelli, però, clar, impossible, no. Nasir Sali... Impossible que hi arribés cap receptor, doncs és el que dèiem, Amb les jugades de corregut interior encara han anat avançant, però ara dos minuts i mig, sí que ja el partit està... Dat i beneït. Finalitzada la jugada, conducta antideportiva, jugador número 23, equipo Drax, aplicaremos 15 horas de penalització. La falta ha estat de Jordi Brugnani. Jordi Brugnani, l'home que ha fet la intercepció, que segurament l'ha celebrat excessivament. Sí, però és que són 5 intercepcions les que ha patit Joe Bradley, En el primer quart la de Pep Tricas, en el segon la de Pablo Araya, i en aquest tercer, en aquest quart en porta 3. Amb 5 intercepcions és molt difícil guanyar un partit. Amb 3 en l'últim quart és el que ha passat. Home, porta un parcial de 20-0. Des que s'han col·locat per davant Pioners, han encaixat 20 punts, que precisament són producte d'aquestes 3 intercepcions. Veiem passa la passada completa per Guillem García. Guillem García, quan continua avançant, el placatge per part de Jabri Gai. 20 yardes amb aquesta jugada ha guanyat Badalona Dracs i ja primer down. Primer down a la yarda. Gairebé 36-37. Arribarem al warning. Molt bé, Anthony Garner. Que pràcticament no comés errades, Garner. Se'l veu molt... I li falta encara el rodatge, perquè hem comentat que és el primer partit que juga. I clar, li falta encara compenetració, però tot i això no ha patit cap intercepció. Doncs no hi ha tanta celebració, de... No, potser és més el que s'ha dit. Potser ha dit alguna cosa. Deu haver dit alguna cosa. Warning de 2 minuts, ara mateix. Algun àrbitre l'ha sentit. Doncs 2 minutets pel final, el temps mort. Es tornarà a posar en marxa el rellotge, pilota pels Dracs, que amb un parell de jugades podrien posar ja el genoll a terra i donar per acabat aquest partit. La jugada Javi Fernández per banda esquerra, aconsegueix guanyar el primer down. Ara sí que està clar que són jugades ja per matar el partit, perquè corri el temps, perquè ningú prengui mal. Sí, sí, es guanya el primer down, la pilota pràcticament al mig del camp, el rellotge va corrent. I a més és que la propera setmana ja hi ha una nova jornada de la Lliga Nacional. Pioners
descansarà, però Drac sí que juga contra Hurricanes, contra Saragossa Hurricanes a casa, a Badalona, el proper diumenge 9 de febrer. I amb aquesta victòria, Drac, líders, no? Drac amb dues victòries, cap derrota, seguit de Osos amb dues victòries i una derrota, i després ja venen Saragossa Hurricanes amb una victòria i una derrota, i Pioners amb una victòria i dues derrotes amb aquesta. Garner fent la passada llarga, la passada incompleta, ho provava amb una sola major de Rua. S'ha desequilibrat per culpa del terreny. Ha relliscat. Sí. Ha relliscat i provava amb una mà, però hi era, hi era. L'ha fet perdre ja. Llarguíssima de Garner novament. Sí, sí, es desequilibra, rellisca. Hem vist que venia ja trastavillat. Rellisca una miqueta Jordi Rua, serà segon. Amb 10 iardes per avançar, 1 minut 20 segons, el que ha de fer Drax és ja fer jugada correguda i deixar córrer el rellotge. Que no té cap necessitat ja de buscar la zona d'anotació. Cursa de Javi Fernández pel centre, aconseguint 4 iardes, placat per Juan Clavijo. Déu-n'hi-do la feina de Clavijo també avui, eh? Sí, sí, sí. De fet, la línia i els linebackers de Pioners no han realitzat un mal partit per res. Sí, de fet l'estan perdent per aquestes intercepcions, són aquests moments puntuals. Pioners està demostrant avui que té un nivell per guanyar Drax. Té potencial. Drax que sumarà la seva victòria número 34 de manera consecutiva i 52 victòries amb una sola derrota que porta des del 2015, els darrers 5 anys. Doncs avui els Pioners han estat a punt al tercer quart. De fet, no van guanyar 21-20, però tres intercepcions de Badalona han suposat tres touchdowns. Quatre iardetes més per part de a favor dels Drax. I ara sí que 26 segons. S'acabarà el partit, no es posarà ja la pilota en joc. Serà quarta oportunitat. Nada més, ja surt en teoria l'equip de xut. Sí, per fer un xut d'allunyament, però... Però queden 10 segons, no sé ni si donarà temps. Ja veurem si dura... De fet, no hem vist només un xut d'allunyament en tot el partit, que tampoc no és normal, això. No, i ha sigut molt dolent, perquè recordem que és el que ha efectuat Nico Lester, que ha sortit curt i cap a un exterior sortint fora de límits. Doncs mira, ha arribat el rellotge a zeros. No hi ha hagut possibilitat de fer aquest xut d'allunyament. Victòria dels Drax, 21-40. 21-40, però han patit. Anaven guanyant 21-20. Al final del tercer quart, els Pioners, tres intercepcions aquest últim quart, han donat la victòria als Badalona Drax, que sumen doncs una nova victòria en aquesta lliga. És un partit que jo crec que surten guanyant els dos, si és cert que surt guanyant Drax al partit, però Pioners es dona compte de que pot competir contra uns Drax que ho estan guanyant tot últimament i uns Drax que també han sabut patir en el seu moment de veure's per sota en el marcador, que les coses no li funcionaven, però en canvi s'ha sabut refer, sobretot sempre basant-se en la gran defensa que tenen a l'equip d'Òscar Calategui. Ens hauria agradat saber què hauria passat amb aquestes 5 passades del quarterback de Pioners, tan llargues, que eren intercepcions clares, si hagués hi hagut alguna altra opció i aquestes intercepcions no haguessin suposat aquest clar avantatge pels Dracs en l'últim quart. Cristian Lletjós, moltes gràcies per haver-nos acompanyat. Gràcies a vosaltres per començar aquest dia tan de futbol americà que acabarem amb la Super Bowl d'aquesta nit, no? Sí. I gràcies a vosaltres per fer el seguiment de la futbol americà. 49ers o Kansas City? Jo, com els meus Patriots no estan, jo vull veure un gran espectacle i sobretot a la Shakira i a la J-Lo. Shakira, que és a la mitja part, però clar... qui podrà més dels dos equips? Qui és el favorit? Es pot veure una mica el que hem vist avui, no? Els 49ers tenen una defensa espectacular, un atac sòlid, i enfront tindran uns Kansas City que tenen un atac espectacular i una defensa que veurem el que passa. Jo pronostico un resultat alt, més o menys com el d'avui, del voltant dels 35-38. Jo he fet una porra i he posat 38-35 a favor de Kansas City. Són molts punts, però vaja, Pat Mahomes... És molt bo. És molt bo. Sí, però davant tindrà una defensa amb Nick Bosa i... Bueno, complicat, complicat tot. Però sobretot el que desitgem sempre, no? Que sigui un gran espectacle, que fins a l'últim minut no se sàpiga el guanyador i que creï afició, sobretot aquí al nostre país.
Aquí estem veient repetides algunes de les jugades d'aquest partit, amb aquesta jugada corredora del quarterback dels Pradona Dracs, amb les anotacions. Clar, la clau, com dèiem, aquelles tres intercepcions en l'últim quart sobre el quarterback de Pioners, que han suposat la possessió pels Dracs. Aquí veiem el touchdown de Pioners. De Dani Belso, sí, un dels dos que ha anotat. Aquest és el que capgirava el marcador i després... I Gardner, que a més, per haver debutat, ha deixat molt bones maneres, no ha estat interceptat, cosa que dona molta confiança amb un... No, i que se'l veu amb solucions. Se'l veu... I perquè el cap no l'ha ajudat molt avui a córrer. Déu-n'hi-do, aquí encara ha pogut marxar alguna vegada. Aquesta ha acabat, crec, recordant una penalització contra Dracs per un bloqueig. Holding. Però vaja, és un quarterback que es mou, que és àgil. Jo tinc ganes de veure aquest any el duel entre Gardner i Burke, el quarterback d'Ossos, perquè també ha demostrat que és un quarterback... Bueno, ja ho té, no?, que és un campió del món, que a més ha estat campió de la Lliga Austríaca sent l'MVP, el quarterback Kevin Burke dels Ossos de Ribes, que s'han reforçat molt bé, a més s'han reforçat amb receptors de qualitat, i jo crec que el duel clau aquest any del grup nord, on estan aquests dos equips, Dracs i Pioners, serà a la propera visita de Dracs a casa d'Ossos. Després de que Ossos perdés en el debut 10-7 a casa de Dracs, doncs serà un partit que decidirà el primer classificat d'aquest grup. Recordem que en l'altre grup els favorits són Murcia Cobras i Black Demons de la Roda, sobretot, que són els dos últims finalistes que han perdut davant de Dracs en les dues últimes finals. Difícil per Dracs renovar el títol de Lliga, però vaja, en porten tants que ja no m'atreveixo a fer pronòstics. Clar, campions el 16, el 17, el 18 i el 19. Són 4 anys consecutius sent campions de Lliga, dominant el futbol americà a nivell estatal. I a més, aquesta passada ha estat boníssima. Sí. Era boníssima aquesta passada, però clar, ha acabat amb intercepció. No, però és que també els defenses de Dracs també són molt bons. I aquí, doncs, s'igualen una mica les coses. És molt ràpid el número 20, com hem vist, ha reaccionat molt bé, i ara estem veient que estan entregant el trofeu de MVP del partit a Guillem García. Guillem García, sí. Amb una mica de divisió d'opinions, no? Sí. No hi ha hagut un destacat clar en el partit, però, a més, home, Guillem ha anotat dos touchdowns. Jo crec que potser... Anthony Gardner, que el veiem aquí en les imatges, sí, felicitant a Guillem García, també era mereixedor del trofeu. El trofeu. Però vaja, hem disfrutat d'un bon partit de futbol americà, Cristian. Sí, no, nosaltres encantats, a més, de poder veure-ho a través de les càmeres d'Esports 3 i que hi hagi un seguiment, no, de la Lliga Nacional, que en un dia com avui, si és cert que tothom se'n recorda d'aquest esport quan hi ha la Super Bowl, i per l'espectacle de la mitja part, sobretot. Per l'espectacle de la mitja part, però que aquí també hi ha futbol americà, que també es poden veure bons partits, perquè avui s'ha vist un bon partit i que esperem que es puguin veure molts més. Doncs moltes gràcies, Cristian, fins a la pròxima, i a tots vostès també moltes gràcies per la seva atenció i fins la pròxima ocasió. Bona tarda.